Bé, doncs, bona tarda. Donem inici al ple ordinari de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant d'avui, data 3 de juny de 2021, sota el segon ordre del dia. En primer punt, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Vots favorables. Vots en contra. Abstencions. S'aprova en 11 vots a favor i 2 abstencions del grup de la FIC i de la CUP. Passem a l'àrea de serveis interns, al punt 2, que és l'estudi d'aprovació inicial, si procedeix, de l'ordenança fiscal número 19, reguladora de la recollida de deixalles. Bona tarda. Suposo que el dia que va explicar l'interventor això jo no estava. Suposo que tots vau veure el que va explicar. Això és una modificació que versa sobre l'exempció als subjectes tributaris passius que ells mateixos es recullin la brossa i que no té cap modificació de cap preu ni res. Molt bé. No sé si algú vol fer alguna pregunta. Sara? Bona tarda, gràcies. I en primer lloc volia fer una pregunta. Si aquestes empreses, tots els residus que generen, se'ls gestionen ells? La recollida. Alguna qüestió més? Sí, nosaltres amb aquesta proposta ens abstindrem. Creiem que crea un precedent. Tot l'informe de l'interventor i de la secretaria són favorables. Amb el mateix criteri exposat, nosaltres preguntem si es podrien acollir totes les empreses que ho demanin amb els mateixos requisits. I en quant als particulars, és que una família podrà demanar també aquesta excepció si demostra que té un gestor als seus residus? És una pregunta que no tinc resposta per a aquesta pregunta. Jo crec que una empresa que té un gran volum de residus, té el lloc per a guardar-los i després ve l'empresa que ella contracti, que generalment és la mateixa empresa que ens ho fa a nosaltres, i els hi pren, que va a l'Ajuntament, no pot cobrar d'un servei que no es realitza. Ara, això que m'estàs dient d'una persona, això jo de veritat que no ho sé. I, bé, nosaltres teníem aquest dubte, per això ens abstindrem amb aquesta proposta. El dia de les comissions vaig demanar si aquesta reducció de l'impost era, que seria perfectament raonable, perquè l'Ajuntament no podia donar el servei a aquestes empreses. Sí que li pot donar, però que l'empresa pot triar. Perdoneu, si em permets, el que hi ha aquí és el diferencial entre el que l'Ajuntament pot cobrar per la seva taxa i el que realment l'empresa subministradora del servei ens cobra l'Ajuntament. Aleshores, aquest diferencial és tan elevat que d'alguna forma entenem que nosaltres hauríem d'incrementar moltíssim la tarifa per a fer-li aquest servei a nosaltres, l'empresa subministradora, com s'ha en aquest cas. O bé d'això, o bé d'alguna forma, si ell no vol pagar aquesta quantitat d'alguna forma perquè és molt elevada, etcètera, doncs aleshores buscar una alternativa, que aquest és el tema. D'acord, però a l'informe de la tècnica s'ha detectat que hi ha empreses fora del nucli urbà a les quals hi ha dificultats per donar-los correctament al servei de recollida. Bàsicament, aquesta és la casuística d'un establiment hoteler situat fora dels centres urbans. Aleshores, d'alguna forma, si tu li passes una taxa, per dir un número, d'1 i aquest servei te'n costa 5, d'alguna forma, o tu li cobres 5 o no li pots cobrar 1, perquè si no, d'alguna forma, estem pagant, potser la resta de ciutadans, aquesta factura. Si no hi ha més preguntes, passem a la seva votació. Vinga, vots favorables. Perdona, si faig el recompte. 6, 7, 9, 10, 11 vots favorables. Abstencions. 2. S'aprova les abstencions de la FIC i de la CUP. Passem al punt tercer. Perdó, Sara. Gràcies. Bé, els residus és un d'aquests serveis municipals bàsics que l'any 93... el nostre Ajuntament va delegar al Consell Comarcal del Baix Camp i que a través d'un conveni signat l'any 95 presta l'empresa Secomsa, que és tot un 100% del Consell Comarcal del Baix Camp. Vam perdre així el control de la recollida de residus amb un model mercantil que ha convertit la recollida i el tractament dels residus en un procés que va en detriment del medi i la població. El nostre Ajuntament, pel fet de tenir externalitzat aquest servei,
la gestió de recollida i transport de residus paguem actualment 390.000 euros segons el pressupost d'aquest any, del 2021, i també 150.000 euros pel tractament d'aquests residus. Els costos de recollida, transport i tractament de residus cada vegada són més elevats per les administracions públiques i per la ciutadania, i nosaltres creiem que cal tenir en compte que la gestió directa de la recollida dels residus és més econòmica, a més que permet una major flexibilitat per l'aplicació de polítiques socials progressives en el preu de la recollida de residus, una millor resiliència en casos d'emergència, un abaratiment de les taxes i un millor control sobre les condicions laborals dels treballadors, a més d'un estalvi anual considerable per les nostres arques municipals. Passem al punt tercer, que és l'estudi d'aprovació si procedeix de la massa salarial del personal de l'Ajuntament del 2021. De conformitat amb la llei, les corporacions locals aproven anualment la massa salarial del personal laboral i del sector públic. Aquestes condicions són les que s'estableixen als pressupostos generals de l'Estat. Amb aquest Ajuntament en concret, la massa salarial que s'aprova per l'any 2021 ascendeix a 3.317.000 euros, i que correspon, de les quals 3.041.000 corresponen al personal laboral fix i 276.000 al personal laboral temporal. Aquest increment suposa un 0,14% sobre l'import de l'any anterior. Recordeu que els pressupostos generals de l'Estat ja fixen una quantitat a la qual se pot augmentar. A nivell de la massa salarial del personal funcionari, tenim que l'augment ha sigut del 0,72%, és a dir, ha passat d'1.404.000 a 1.414.000, és a dir, s'ha pujat 10.000 euros en tota la massa salarial dels funcionaris, i amb això us vull dir que l'Ajuntament s'ha adequat a les quantitats anuals que teníem d'increment i no ha arribat en aquesta quantitat. No sé si hi ha alguna pregunta o algun comentari. Sara? Gràcies. Bé, es tracta només d'informar preceptivament per llei que l'Ajuntament està complint amb la legalitat i que no es passa del pressupost en sous més enllà que el que permet la llei. Tot i així, nosaltres votarem abstenció a aquest punt, ja que per tractar-se només d'un formalisme no estem d'acord amb l'estructura i la distribució d'aquesta massa salarial, començant per l'equip del govern, que a principis de legislatura es va adjudicar, gràcies a l'abstenció de JxCat, una pujada de sous del 16%. Molt bé, perfecte. Doncs passem a la seva votació, al seu dictamen. Vinga, vots favorables, 7, 8, abstencions, 5 abstencions. S'aprova amb 8 vots a favor i 5 abstencions. Explicacions de vot, Junts? Nosaltres ens abstenim no perquè estem en contra de l'increment, perquè és l'adequat respecte a l'any passat, ni per la tasca realitzada pel Departament de Recursos Humans i Intervenció, que al contrari els felicitem perquè és una tasca detallada i molt ben realitzada. Però creiem que encara hi ha uns desfasos salarials dins la plantilla. Hi ha llocs de treball que fa anys que no es revisen i que cal que es regulin. Per exemple, gent d'una categoria més baixa que cobra més que una de més alta, persones de la mateixa categoria evidentment que cobren diferent, categories específiques d'una feina que es fa i que ara aquesta feina és d'una altra categoria de tants anys que fa que està feta, ja no tenen ni el terme adequat. I són qüestions que nosaltres creiem que cal que s'endrecin i que realment afecten a la massa salarial d'aquest Ajuntament. Sabem, evidentment, que s'està fent una relació de llocs de treball, som conscients que una RLT no es fa en un any ni en dos, si es vol fer bé, per tant, confiem que quan es faci les negociacions per acabar de fer real aquesta relació de llocs de treball, doncs es revisi cas a cas en consciència i se solventin les desfases actuals existents. Per això ens abstenim.
Nosaltres no podem votar a favor d'un expedient tan important com és la massa salarial, ja que no hi ha hagut cap tipus d'interlocució amb els representants dels treballadors. A més, segons ens va explicar l'interventor, la relació dels llocs de treball està en tràmit. Un cop estigui resolta, suposem que aquest fet provocarà canvis i que aquests faran que es necessiti més capital. I des d'Esquerra pensem que potser s'hauria d'anar provisionant per tal que hi puguem fer-hi front. A més, una relació del lloc de treball que ja hauria d'estar feta i elaborada ja fa anys, i és per això que el nostre grup va presentar una moció al respecte fa un temps. També nosaltres proposaríem la congelació de l'expedient fins que s'aprovés la relació del lloc de treball, ja que un cop estigui aprovada s'haurà de revisar. Ja en parlarem quan tinguéssim la RLT damunt de la taula. Vale. Molt bé, passem al punt cinquè, quart, que és l'estudi de preparació inicial si procedeix dels preus públics del patronat municipal de l'Escola de Música. Bé, bona tarda. Simplement voldria recordar que els preus d'aquests dos serveis, tant de les llars com de l'Escola de Música, que s'aprovarà en el següent punt, són preus que estan per sota la mitjana d'aquests serveis. A pesar d'això, l'any passat es van incorporar unes, com ja sabeu, no? Vam aprovar unes reduccions de preus molt importants per a famílies en situació socioeconòmica desfavorida. I bé, enguany, encara que la situació de la pandèmia a nivell sanitari sembla que va millorant i esperem que continuï aquesta millora a nivell social i a nivell econòmic, la situació encara és molt incerta i per això hem decidit simplement mantenir els mateixos preus per enguany, per al curs vinent. Alguna qüestió? No? Passem al seu dictamen. Vinga, vots a favor? 12, abstencions, 1. Doncs s'aprova amb 12 vots favorables i l'abstenció de la CUP. El punt cinquè és exactament el mateix, estudi de preus inicial si procedeix dels preus públics del patronat municipal de la llar d'infants. El mateix cas. Per tant, seria la mateixa situació, la mateixa casuística, la mateixa explicació. Molt bé, doncs passem també a la seva votació. Vinga, vots favorables, 12 vots a favor, abstencions, 1. Molt bé, passem al punt sisè, que és l'estudi de preus si procedeix de la proposta de resolució que presenta el grup municipal de la CUP per a l'adequació de les retribucions dels i les components del ple a la realitat socioeconòmica del municipi. Gràcies. A començaments de legislatura vam fer pública la nostra proposta de rebaixar les retribucions de les regidores davant la pujada de sous completament injustificada que es va otorgar a l'equip de govern municipal. Han passat 2 anys i des de llavors la situació econòmica ha empitjorat considerablement a tots els nivells a causa dels estralls econòmics i socials causats per l'emergència sanitària derivada del Covid-19, i també han aparegut noves dades econòmiques relatives a la renda familiar del municipi en comparació a la mitjana catalana que resulten molt preocupants. Tot plegat ha derivat en una revisió de la nostra proposta de fa 2 anys i a una actualització de la mateixa, tot adaptant-la a la nova realitat socioeconòmica que pateixen la majoria de les nostres veïnes. Pel que fa referència a les dades de renda familiar del municipi, en comparació a la mitjana catalana provinent de l'IDESCAT, l'alcalde va catalogar de poc acurades a començament de legislatura i demanaríem a l'alcalde si considera aquestes dades poc acurades que ens expliqui amb detall i referències exactes quines són les dades de les que ell disposa i que si les de l'IDESCAT són inexactes, que ens expliqui com és que des de l'Ajuntament dona per bones les dades d'aquest organisme, com ho fa, per exemple, els informes de l'Observatori Socioeconòmic Local. Segons la darrera revisió d'estadística de l'IDESCAT, tal com podeu observar les taules que us hem adjuntat, la renda familiar bruta disponible al municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant l'any 2017 és del 83,2% de la mitjana catalana, fet que situa de ple el nostre municipi dins del que podríem anomenar la Catalunya pobra. I no només això, sinó que l'evolució des de l'any 2013 mostra una tendència continuada i sostinguda a la baixa, passant del 89,4% al 83,2% actual. Això és el que passa quan hom governa un municipi pobre com si fóssim rics, quan en realitat som pobres, que augmenten les desigualtats econòmiques i socials. En relació als estralls econòmics derivats del Covid, segons les dades de la Generalitat, que es disposava el 25 de maig d'enguany, extretes de l'Observatori de Treball i Model Productiu, 369 treballadors del municipi han estat afectades per ERTOs. Com a conseqüència d'aquesta realitat econòmica, des del nostre grup pensem que les retribucions que actualment estem cobrant els membres d'aquest ple municipal són indecents i que resulten ofensives per bona part de la ciutadania que veu com dia a dia la seva situació econòmica empitjora irremediablement.
La proposta de limitar els càrrecs en dedicació de l'equip de govern municipal a 3 la basem en l'informe de les remuneracions i dedicacions d'alcaldes i regidors publicat per la Fundació Pi i Sunyer d'Estudis Autonòmics i Locals. Com podeu observar, ens adjuntem just a sota d'aquest paràgraf en el conjunt de Catalunya i en municipis d'una mida similar al nostre, entre 5.000 i 10.000 habitants, la majoria de regidors amb dedicació exclusiva o parcial, sobretot sobre el total de regidories, és del 22,2%, mentre que el nostre municipi comptem amb 5 regidores amb dedicació sobre un total de 13, fet que suposa un 38%. Per apropar-nos a la mitjana catalana, aquesta xifra s'hauria de rebaixar a 3 regidores amb dedicació, fet que suposaria un 23% sobre el total. En relació a l'eliminació de les variables en conceptes d'assistència a plens, juntes de govern i comissions, pensem que són exageradament excessives i injustificades. L'assistència a plens, comissions i juntes de govern és una obligació ètica de les regidores, tant des de l'equip de govern com des de l'oposició, i pagar per assistir-hi envia un missatge molt clar i perniciós a la ciutadania sobre allò que no hauria de ser la política. Pel que fa a les regidores sense dedicació, la retribució que reben no cotitza la Seguretat Social. Per tant, la tasca que duen a terme l'Ajuntament no pot ser considerada com una feina i ha de ser remunerada amb concordança. Mantenim la proposta que ja vam fer fa 2 anys d'invertir la proporció entre fix i variable en les quantitats que reben els grups municipals amb l'esperit de cercar una igualtat de condicions entre les mateixes que ara mateix és inexistent. Pel que fa a les regidores de l'oposició, la retribució de 2.500 euros bruts a l'any també suposa una rebaixada considerable respecte al que cobraven fins ara. Si s'apliquessin aquestes mesures, suposaria una reducció en la meitat de la despesa salarial dels representants polítics de l'Ajuntament amb un estalvi de 100.000 euros per any. Per tant, portem a proposta de ple, punt 1, limitar a 3 el nombre de càrrecs amb dedicació a l'Ajuntament per tal d'adaptar-nos a la mitjana en municipis d'una mida similar al nostre, i el sou brut de l'alcalde seria de 25.200 euros l'any, mentre que els altres dos regidories amb dedicació seria de 18.900. Establir una retribució fixa de 10.000 euros bruts per any per a la resta de regidores de l'equip de govern. Establir una retribució fixa de 2.500 euros bruts a l'any per a les regidores de l'oposició. Eliminar totes les components variables de les retribucions a les representants polítiques en concepte d'assistència a plens, comissions i juntes de govern. Que la quantitat que reben els grups polítics municipals passi a ser fixa de l'any a 890,1 euros, més una variable de 100 euros en funció del número de regidores, i que aquestes mesures s'apliquin en un termini màxim d'un mes. Molt bé. Algun comentari? Jo tinc una pregunta. Sí, endavant. Sí. Bueno, en primer lloc, amb el començament de legislatura, quan la CUP va fer la proposta, la FIC, quan es va crear l'Ajuntament, la FIC va votar en contra de la pujada de sous. Però jo tinc una pregunta. Com es garanteix que aquests 100.000 euros van amb aquestes famílies que han patit ERTE o crisi del Covid i no van al romanament municipal? Nosaltres que estem dient que ens estalviem 100.000 euros no estem demanant que s'apliquin a mesures socials, tot i que si pogués ser així estaria perfecte. Passem al, si no hi ha més preguntes, passem al dictamen, si algú vol fer explicació de vot. Vale? Vinga, passem al seu dictamen. Vots a favor? 1. Vots en contra? 8. Abstencions? 4. Explicacions de vot. Ja, si voleu, comencem per nosaltres. Bé, en relació a aquesta moció, el grup municipal del PSC vol fer unes consideracions, unes de caràcter metodològic i altres de caràcter polític. Entre les primeres, comentar que les dades tretes de l'IDESCAT són referides a 2017, quan des del mes d'abril hi figuren les del 2018, que actualitza les mateixes. A la pestanya següent, aquestes dades municipals també recullen les dades de les declaracions de l'IRPF, i en aquest cas les quantitats són molt superiors, molt superiors. Ja que la declaració mitjana del municipi és la tercera de la comarca i està a la cinquena dels 184 municipis de la província. La mitjana d'aquestes declaracions és de 26.942 euros a l'any 18 i la quota mitjana d'autoliquidació és de 7.400, quota mitjana d'autoliquidació 7.400 euros. Les dues dades són oficials, les dues. I es poden fer, lògicament, com feu vosaltres, lectures interessades, com estic fent jo, lectures interessades. Però el que s'hi reflecteixen és que al nostre municipi, per una banda, hi ha un elevat índex d'envelliment i de persones que formen nuclis unipersonals, unifamiliars, i això fa que baixi la renta personal. Però també, i des del punt de vista econòmic, també hi ha molta gent que cobra pensions de viudetat que són molt baixes i pensions agràries que també ho són.
Per tant, això fa que aquesta renda personal familiar disponible sigui baixa. Mentre que la població assalariada rep sous correctes, i no només les vinculades a les nuclears, sinó també a altres col·lectius com els treballadors públics. Quan les dades de l'Observatori de la Fundació Pi Sunyer, aquestes dades nosaltres, jo primer les he mostrat algunes oportunitats per il·lustrar referència a altres serveis, com els policials, recordo la més recent, assenyalar que també són dades públiques del 19 i que fan referència al 18, i que la lectura que en feu com a mínim és sesgada. Per què? En aquell moment es diu que l'any 18 el sou dels alcaldes, la remuneració mitjana de la província era 44.719,3 euros, la mitjana altra en pressupostari 43.493. Com es veu, quantitats similars a les cobrades en el mandat anterior, que era 45.000, i actualitzades lleugerament superiors a les del mandat actual. Quan les remuneracions dels regidors amb dedicació exclusiva, estic parlant de la província de Tarragona, aquestes oscil·len entre 44.448 euros, 44.448 euros, com a 1, i 31.117,3. 31.117,3 regidors de dedicació exclusiva. I la dedicació parcial, entre 21.093,8 i 17.485, això l'any 18. Per tant, són xifres similars o superiors a les obtingudes pels membres de l'equip de govern de l'any en qüestió, de l'any 18, i també els de l'actual. Aquest estudi, ja que dir-ho tot, no recull les remuneracions dels regidors que no fan part del govern municipal. Nosaltres entenem que la línia del que hem vingut dient des del primer moment són proporcionades a les anteriors. I des del punt de vista polític, entenem que el grup de la CUP a escala municipal fa una mica demagogia. Per què? Perquè no ha fet aquesta proposta ni a escala del Congrés de Diputats, ni al Parlament de Catalunya, ni a la Diputació, ni als Consells Comarcals, ni tampoc ara al nou govern de la Generalitat. Segur que vol fer algun comentari més? Junts. Nosaltres serem molt breus. Nosaltres seguim la línia que vam fer al principi del mandat. Hem votat abstenció i continuem votant abstenció. No canviem el vot. I l'explicació, com que seria la mateixa que al principi del mandat, se pot mirar als arxius que estan arxivats a l'Ajuntament. Jo torno a dir el mateix que et vaig dir l'altre dia. Jo no tinc cap problema en votar-te això a favor quan vosaltres ho presenteu a tot el que ha dit l'Alfons, que és el que penso, i ser regidor no solament en els plens i a les comissions. Ser regidor comporta una sèrie d'actes que, clar, jo entenc que és normal, tots treballem i hi ha de vegades que no es pot assistir, però tots hem d'assistir a aquells actes. I una altra cosa, a mi m'agradaria saber què pensen els seus companys de la Diputació si presentem aquesta moció allà. Aviam, li podríem demanar a l'Edgar, aviam què diu, o al Consell, o... Simplement jo crec que és populisme el que estàs fent i al poble això no agrada. Nosaltres, com que és la mateixa moció molt similar a la que va presentar el teu company, el Sergi, al principi de la legislatura, Esquerra va votar a favor de la vostra moció, ja vam fer l'argumentari i, per tant, tornar a reincidir amb el que vam dir ens sembla innecessari. Al final és una qüestió de voluntat política i queda clar que no hi és. Hi ha canvis que es poden fer des de baix, no necessitem ningú des d'un despatx que ens mani què és el que podem fer i què és el que no. I tenim tota l'autonomia del món per prendre les nostres decisions. I per últim, parlo amb l'Edgar i n'estic convençuda que apoyarà aquesta proposta. Per altra banda, dit que les diputades i les regidores que tenen càrrec exclusiu o directe tenen el sou limitat per la CUP, no cobren el 100% del que rep. Molt bé, perdó, vols apuntar? No. Perdó, qui faltava? Ah, Sílvia, disculpa. No, jo ho trobo bé, aviam, t'ho he dit abans, però la qüestió és que no crec que comparteixin el que tu estàs dient aquí, perquè jo he treballat amb ells també allà, tant al Consell com a la Diputació, o sigui, els coneixem. I una altra cosa, em reafirmo amb el que li vaig dir al Sergi, el mateix. I si el pròxim que vingui també la presenta, doncs el mateix, no canviarem pas la meva manera de pensar. Tota persona que treballa té dret a tindre una retribució. És que nosaltres considerem que ser polític no és tindre una feina. La feina nosaltres la tenim a banda de vindre aquí. Jo també la tinc a banda de vindre aquí, però també estic aquí. Deixem el debat aquest, em sembla que no porta. Vinga, passem, si us sembla, sisplau, passem al punt següent, que és el punt setè, que és donar compte del decret d'alcaldia sobre al·legacions projecte tramcamp.
Bé, tal com us vaig comentar el dia de les sessions informatives i com ja has conegut, perquè va sortir també publicitat en premsa, arrel de la presentació del projecte de la fase 1 de Salou Cambrils per part del Ferrocarrils de la Generalitat d'aquest projecte, doncs nosaltres vam presentar unes al·legacions que vam treballar conjuntament bàsicament amb la Cambra de Comerç de Reus, val? I bàsicament el que venim a dir és que aquest treball, aquest estudi informatiu, que és el que és un estudi informatiu, d'acord? Doncs creiem que s'havia d'haver fet per un altre procediment, un procediment de baix a dalt, és a dir, bàsicament no fer un encàrrec a un operador, que és el que és Ferrocarrils, un operador, sinó que hagués sortit de l'autoritat territorial de mobilitat del Camp de Tarragona. Entenem que el que calia primer era fer un pla director de mobilitat i a partir d'aquí doncs treballar tots. Malgrat això, la veritat que ha arribat el moment de començar, tot això sabeu que és un projecte que arranca pràcticament el 2001, el 2001, quan el govern de la Generalitat d'aquelles hores encarrega un projecte a una consultora que ja n'hem parlat al Comitè, que és la consultora Gaudí, que és el que va fer la projecte Via, que n'hem parlat fa un ple o dos d'aquest tema, el 2001, i per tant, si hem de començar a arrencar, arrenquem. Com us vaig comentar, les principals al·legacions concretes eren sobre dissenyar tot el projecte en conjunt, no només una fase, sinó el conjunt de fases. Després intentar garantir la participació de tots els agents públics i privats, que em sembla que són importants. També és molt important la configuració del servei. D'alguna forma, el que recull aquest estudi informatiu és un servei similar al que té la llei de la Pobla Segur, i em sembla que això són molt pocs serveis, molt poques freqüències. Després el tema de l'ample de la via, que és mantenir l'ample de la via del segle XIX amb un servei que vol ser del segle XXI. I finalment, doncs, que evidentment, que per nosaltres és el fonamental, que aquest projecte, que aquest recorregut arribés fins a la localitat de l'Hospitalet, passant per tot més allà de la Riera d'Alforja, a Cambrils, i arriba passant per Miami i passant a l'Hospitalet. I aquestes són una mica les al·legacions d'una forma resumida que vam presentar en el seu moment quan tocava. No sé si algú vol fer alguna pregunta. Perdó, per ordre. Esmeralda. Nosaltres, com ja vam comentar a les comissions, estem satisfets que des d'Esquerra, no?, que l'equip de govern s'hagués posat les piles i en aquest tema tan important per al nostre municipi, tot i que esperem que no sigui tard. Nosaltres el 2019 vam realitzar dues taules rodones aquí a l'Hospitalet amb persones de prestigi reconegudes en el sector com l'enginyer Fèlix Boronat, l'exdiputat, no?, el Ferran Civit, i el Carlos Montejano, portaveu de la Plataforma en Defensa del Ferrocarril de Tarragona. Ens van mobilitzar, fins i tot altres grups de l'oposició també es van acompanyar, i vam fins i tot també fer alguna reunió amb veïns, mentre l'equip de govern mirava cap a una altra banda, i fins i tot en una reunió ens vau dir que érem uns il·lusos. Si te'n recordes, al fons, no ho vas dir tu, no ho vas dir tu, però en aquella reunió ens vau dir així, sou uns il·lusos, com ingenus. Doncs ara potser veiem que potser no ho érem tan il·lusos i esperem que el Tramcamp pugui... Bé, Tramcamp, perquè té diferents, no? Segons llegeixis Tramcamp, Tramcamp, que pugui arribar al nostre municipi. Gràcies. Des de la CUP celebrem que finalment l'equip de govern postuli a favor que el Tramcamp arribi fins a l'Hospitalet de l'Infant. L'arribada del Tramcamp al nostre municipi ha de ser una eina més per acabar amb les mancances de connexió que tenim entre Cambrils, Salou i Tarragona, i ha d'esdevenir un eix vertebrador de connectivitat, i així sempre ho hem defensat, ja que aquesta connectivitat ja apareixia al nostre programa electoral. Bé, simplement manifestar igualment que estem a favor, estem contents que s'hagueu afegit finalment. Arribem tard, no estem a la fase 1 perquè no ens hi van pujar el carro quan s'hi havia de posar, i la veritat, em sumo amb les paraules de l'Esmeralda, perquè vam treballar-ho i realment vam fer moltes, vam parlar amb molts veïns i l'equip de govern no hi estava massa favorable, perquè vau dir també un moment que com que el Montroig no ho volíem, altres tampoc, perquè no podia ser, anàvem a una, és a dir, que consti que ho celebrem, que estem contents i que rectificar és de savis, però a la fase 1 no hi hem entrat. A veure, no vull entrar en polèmiques innecessàries. L'estudi informatiu que recull és una fase 1 que marca entre Salou i Cambrils. No diu res més. No diu res més, però ni posa Reus, ni posa Vilaseca, ni posa ningú més.
Per tant, i nosaltres com a administració, com han fet altres administracions locals, des de la Diputació de Tarragona i els ajuntaments que coneixeu vosaltres, de Tarragona, Reus, tothom, Cambrils, etcètera, etcètera, han fet al·legacions al moment que tocava, perquè un acte administratiu se'l respon en actes administratius. L'altre, evidentment, com he dit, el projecte comença el 2001, el 2006 també s'encarrega aquest projecte i des fins al dia d'avui, en 15 anys no hi ha hagut moviment de peça. És igual, no portarem informes que certifiquen coses al contrari, però ja està. Molt bé, passem al punt següent. Tinc una pregunta. Perdó, digue'm. Que potser no... Per viabilitat del projecte, el municipi veí de Mont-roig i Miami Playa comparteix les al·legacions? Nosaltres hem treballat, com t'he dit abans, bàsicament a la Càmera de Comerç, que en principi és l'ens econòmic o supereconòmic, que d'alguna forma engloba els diferents territoris aquests. L'Ajuntament de Mont-roig, bàsicament, com esteu veient amb altres... Bé, ara no vull parlar per un tercer, evidentment, no em toca. No, però vull dir... Però no, t'explico. El que en aquest moment està treballant, i això surti també amb el projecte Via, bàsicament hi ha territoris, o hi ha municipis, perdó, que més enllà de la connectivitat per al traçat de la via ferroviària convencional, que ho tinc convencional fins fa un any i mig, aproximadament, doncs el que volen és fer aquesta connectivitat per l'antiga 340. I aleshores, si us heu fixat, igual que entre Tarragona i Reus parlen de la T11, i aquesta connectivitat després cada municipi se la fa seva, d'alguna forma. Nosaltres, d'alguna forma, que sí, estem treballant, per exemple, també és en Diputació, també vull dir-ho, perquè també ha estat l'enginyer a aquest ajuntament, per veure una mica quina és l'arribada al nostre nucli de l'Hospitalet. Bàsicament, hi ha com si hi ha un punt tangencial que s'uneix sempre a la 340 convencional i la via, i per tant nosaltres sostenim que ha d'entrar per la via. En el cas de Mont-roig, si ells poden entrar per la via o volen entrar per la 340, ho podem fer perquè nosaltres tenim un punt que és tangencial, que per tant podríem triar entre anar per la via 340 o bé per la via vella. Nosaltres hem d'anar per la via vella. Passem al punt següent, al punt vuitè, que és donar compte de l'informe d'intervenció d'execució trimestral del pressupost corresponent al primer trimestre de 2021. Com ja sabeu, cada trimestre s'ha de presentar al Ministeri d'Agenda l'execució del pressupost actual del 2021. I veureu que està presentada tota la documentació amb la data prevista i correctament, segons l'informe d'intervenció. No sé si hi ha alguna qüestió. Passem al punt 9è. Que és donar compte de l'informe d'intervenció, informe anual, control financer posterior, control permanent de l'Ajuntament i dels patronats corresponent a l'exercici 2020. Dins de la mateixa línia, aquest expedient és el que diu que intervenció actua d'ofici fent un control de totes les factures pagades, tant de l'Ajuntament com dels patronats. Aquí a l'informe veureu quines són les factures anul·lades, les comptabilitzades, tant de l'Ajuntament com de tots els patronats. La quantitat, per exemple, per dir una xifra, l'Ajuntament s'han presentat 6.262 factures, 78 al Patronat de Música, 149 a Comunicació i 147 a la Llar d'Infants. Si no hi ha preguntes, vaig avançant. El punt desè és donar compte de l'informe d'intervenció també sobre control permanent de l'auditoria sistemes de facturació també de l'exercici 2020. És el mateix. I l'onzè és donar compte de l'informe d'intervenció d'avaluació del compliment de la normativa en matèria de morositat corresponent al primer trimestre del 21. En aquest cas, si ens recordeu, l'any passat que vam arribar amb un 30 i alguna cosa, ara ja estem dins del... a la línia correcta, que no arriba a 21 dies de pagament. Passem al punt 12, que és donar compte dels decrets de l'alcaldia del període 22 de març al 21 de maig d'enguany. No sé si algú té algun decret que vulgui que comentem. Bé, doncs passem ara a l'àrea de serveis a les persones. El punt número 13 és l'estudi i aprovació si procedeix de la proposta de resolució que presenta el grup municipal de JxCat per demanar la creació d'un pla de treball per a les persones en situació de discapacitat o diversitat funcional del municipi. Sí. És una moció que, com vaig dir a les comissions informatives,
es pot tirar endavant i es pot resoldre només amb voluntat política. No hi ha res més. La discapacitat no es defineix com una qüestió de salut o de rehabilitació, sinó que és una cosa de drets humans. Això implica tenir una perspectiva de promoure una visió positiva en el moment de tractar el tema i no d'assistencialisme. La inserció en el mercat laboral representa un dels eixos d'integració més importants per a les persones amb discapacitat i és, a nivell comunitari, un dels grans reptes per tal de garantir la igualtat d'oportunitats. I per aquest motiu demanem la creació d'un pla de treball específic per a les persones del municipi que tenen aquesta situació. Les empreses, com sabeu, de més de 50 treballadors, públiques o privades, estan obligades per llei a contractar un 2% dels treballadors i treballadores. L'administració, com és el nostre ajuntament, està obligada a un 3%. I si no, doncs reben unes sancions. El nostre ajuntament complix el 3% marcat i estipulat, concretament està en un 3,6% i només té un 0,6% més que el de l'espai estipulat. Junts per Catalunya creiem que hauríem d'abocar primer més sensibilitat i recursos a aquest col·lectiu i proposem que aquest percentatge de treballadors i treballadores amb discapacitat sigui més elevat. No ho hem posat a la moció, però nosaltres el que proposem, i ho diem ara aquí, és apujar-ho al 5%, més o menys, un mínim d'un 5%, si pot ser més, més de la plantilla. Que això seria, ara, de 250 treballadors més o menys, 9 d'ells tenen una discapacitat acreditada, 9 treballen aquí a l'Ajuntament, i nosaltres el que proposem que d'aquestes 250 persones doncs, siguin unes 16 persones les que puguin treballar a la plantilla de l'Ajuntament. Aplicant aquest pla que proposem ens ha de permetre ser més eficaços a l'hora de garantir la igualtat d'oportunitat en l'accés d'aquest col·lectiu al nostre mercat laboral municipal. I torno a repetir, això només es fa amb voluntat política. Està a la mà de l'alcalde, està a la mà de l'equip de govern, sí o sí. Més endavant, potser plantejarem poder crear un centre específic en col·laboració dels tallers Baix Camp per poder ajudar encara més aquestes persones a inserir-se al mercat laboral. Però la proposta que avui plantegem és molt més senzilla i molt més ràpida. A pujar aquest tant per cent, i em repetiré tantes vegades com convingui. Desitgem, doncs, que s'aprovi la moció amb voluntat de crear un municipi més inclusiu en tots els àmbits, i per tot l'exposat, i llegeixo els punts, demanem que el ple de l'Ajuntament aprovi els següents acords. Primer, crear un pla de treball per a les persones en situació de discapacitat o diversitat funcional del nostre municipi. Segon, adequar la relació de llocs de treball per a que puguin ser desenvolupats en igualtat de condicions per persones en situació de discapacitat acreditada dins la plantilla del nostre Ajuntament. Tercer, ampliar els requisits legals de contractació establerts per a aquest col·lectiu dins de la plantilla municipal. Quart, fomentar plans de formació dirigits a persones desocupades amb discapacitat. Cinquè, realització d'una campanya de sensibilització dirigida al sector empresarial perquè contractin persones amb discapacitat. Sisè, tenir en compte a l'hora d'adjudicar les licitacions de contractes de serveis públics municipals a les empreses que ocupin persones en situació de discapacitat o diversitat funcional del nostre municipi. I setè, era comunicar-ho a tots els veïns i veïnes del municipi. Si vol fer un comentari, Sara. Gràcies. Des de la CUP apostem per l'alliberament de la discriminació que han estat sotmeses les persones amb diversitat funcional i el col·lectiu de persones afectades per una malaltia mental. Una discriminació que té les seves arrels en un model de societat classista, patriarcal, paternalista, no inclusiva i no dissenyada per a tothom. Són diverses les barreres arquitectòniques, actitudinals, de comunicació, que impedeixen la participació d'aquests col·lectius i individus a la societat. L'accés a l'ocupació, la salut, l'educació, l'oci o l'habitatge en igualtat de condicions que la resta de la ciutadania. Creiem en un nou model de societat centrat en les necessitats i la realització plena de les persones, on cadascú faci una aportació a la comunitat segons la seva capacitat i rebi segons les seves necessitats.
Tot el que sigui treballar per garantir plenament els drets individuals i col·lectius de totes les persones, sense que ningú quedi exclòs per raó de la seva diversitat funcional o pel fet de patir una malaltia mental, tot el nostre suport. Molt bé. Algú més? Passem al seu dictamen. Bé. Vots a favor? 6. JxCat, perdó, JxCat, FIC, Esquerra, CUP, Partit Popular. Vots en contra, Ciutadans, PSC. Bé, jo m'agradaria, si em permeteu l'explicació de vot, ho dic perquè és un tema molt sensible, m'agradaria començar la resposta en aquest punt fent una afirmació categòrica. És que aquest Ajuntament, i segurament amb mancances, ha mostrat la major de les sensibilitats envers aquest col·lectiu i segurament la major sensibilitat com mai ha succeït fins a aquest moment. I em cenyiré a alguns fets. Des del primer moment que nosaltres vam arribar vam treballar en associacions del tercer sector, concretament en Aprodisca i també amb el taller Baix Camp, i concretament, per no fer-me llarg, als anys 2017 i 2018 es va signar un conveni, que potser desconeixíeu, però que es va firmar el 2017 i 2018, un conveni entre l'Ajuntament i el taller Baix Camp d'adhesió al programa Incorpora. En el marc d'aquest programa es va fer un assessorament individualitzat a cadascuna de les persones que s'hi van inscriure des de dues vessants. D'una banda, la revisió de la situació legal de discapacitació, que no és un tema menor, i l'altra, i la que és per nosaltres la més rellevant, és la competència professional i les possibilitats d'incorporació en entorns laborals adaptats o no. I per altra banda, vull dir que més enllà que paguem transports, etcètera, etcètera, també entre els criteris de contractació que tenim en el pla de professionalització i ocupació, sempre apareix el grau de discapacitat com un dels factors de vulnerabilitat que cal primar. Així, per exemple, en l'actualitat hi ha 4 persones contractades que representen una discapacitat acreditada. I més enllà de les persones que tenen formalment reconegut i declarat un determinat grau de discapacitat, també cal tenir en compte l'existència d'algunes demandants d'ocupació que per diferents circumstàncies no han sol·licitat aquesta avaluació, però que presenten algunes limitacions tant a nivell psíquic com cognitiu que redueixen les seves possibilitats d'accedir al mercat laboral. També en aquests casos que podem anomenar invisibles es treballa perquè la mesura que sigui possible tinguin encaix en aquest pla de professionalització i ocupació. Quant a l'adequació de les relacions de treball perquè puguin ser desenvolupats en igualtat de condicions per persones en situació de discapacitat acreditada dins la plantilla de l'Ajuntament, cal assenyalar que en l'actualitat, com sabeu, conviuen 2 preceptes, tots d'ells de rang legal, reguladors de la quota mínima, com ho has dit, de reserva de l'àmbit de l'ocupació pública. No els explicaré perquè són coneguts. Però sí que és veritat que també existeix un altre Real Decret de 2004 que regula l'accés a l'ocupació de la via pública i la provisió de llocs de treball de les persones amb discapacitat i estableix que en cas de les places reservades siguin cobertes per persones amb discapacitat no superen el 3% de les convocades, les no cobertes s'acumulen a la reserva de l'any següent. Actualment, les persones amb discapacitat acreditades a l'Ajuntament, com ho has dit, són el 3,6%, i d'acord amb la normativa esmentada, la regulació de places destinades a persones amb discapacitat no opera a la realitat, a la RLT, sinó que opera a l'oferta pública d'ocupació. En relació a un altre punt que comentes a la moció, en relació a l'ampliació dels requisits legals de contractació establerts per aquest col·lectiu des del plantilla municipal, jo crec que no, que hem de dir les coses com són, l'Ajuntament no té competència per a modificar els requisits legals de contractació personal de plantilla. El punt quart que comenteu en la moció, en el recte que teníem abans, ara avui s'ha llegit alguna altra cosa, el punt quart sobre la formació dirigida a persones desocupades ja ho hem exposat i quan els aspectes del món empresarial crec que tots entenem que aquest col·lectiu, el món empresarial, també té la sensibilitat adequada per realitzar aquest tipus de contractacions. Jo crec que el darrer punt de les licitacions també dels serveis públics em sembla que també hem fet alguna mostra clara de que allí quan és possible ho fem realitat. Per tot això, entenem que l'Ajuntament i les empreses del municipi contracten aquelles persones que són diferents, que és una mostra clara de la seva preocupació per aquest col·lectiu i les seves famílies, i per aquesta raó entenem que aquesta moció era innecessària i per això hem votat en contra. Puc contestar, no? Sí. Bé, doncs són opinions, ja vam parlar, ja t'ho vaig dir, que cadascú vota i fa el que creu convenient. Nosaltres creiem molt necessària aquesta moció. Pensem, sí, i pensem que sí que l'Ajuntament és qui pot augmentar aquest percentatge. Sou totalment responsables o sou totalment els polítics que decidiu aquesta actuació. No és ni l'interventor, ni el Departament de Recursos Humans, no. És l'alcalde amb el seu equip de govern qui ha de decidir si s'apuja aquest tant per cent. Que no el voleu apujar? Perfecte. Tothom és lliure, ja ho vaig dir, de fer el que vulguin. Nosaltres fem una proposta
per poder inserir a la societat, al nostre municipi, aquest col·lectiu de gent. Simplement, de 9 persones que hi ha ara contractades, a 16 hi són. Molt bé, jo crec que tu has expressat el teu plantejament i has deixat el que toca. Exacte, i jo contesto el que crec que he de contestar. Perfecte. Lliurement i educadament. Faltaria més. Tenim explicació de vot? Sí, sí. Bé, nosaltres opinem que l'Ajuntament és una de les empreses més grans d'aquest municipi, per tant, el més correcte hauria de ser una plena ocupació dins de l'estructura laboral de l'Ajuntament de les persones amb discapacitat o diversitat funcional que no trobin feina fora de... amb el sector laboral empresarial. No tenim res més a dir. Molt bé, passem al punt següent. Punt 14. Punt 14. Estudia aprovació si procedeix de la proposta de resolució que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana per impulsar mesures per tal de preservar el gran valor ecològic del medi natural del municipi. El nostre municipi consta d'un ric medi natural amb espais de gran valor ecològic i per aquest motiu gaudeixen de diferents figures de protecció com Xarxa Natural 2000, PEIN, Catàleg del Paisatge de Camp de Tarragona, etc. I altres que no estan protegides directament per cap figura, però que també tenen un gran valor. Per aquest motiu, tant les administracions supralocals com el nostre Ajuntament han de vetllar perquè així sigui. El nostre terme compta amb moltes rutes senderistes de la muntanya al mar, tot plegat de camins i senders que fan que puguem viure en un entorn privilegiat de mar i muntanya. No obstant això, ens trobem davant una problemàtica que fa que molts dels camins i senders estiguin malmesos a causa dels vehicles motoritzats. A banda de l'incivisme dels vehicles motoritzats, també hem de parlar de la necessitat de conscienciar els nostres veïns i veïnes i els forans de mantenir l'entorn natural net. Aquest passat mes d'abril s'ha millorat l'entorn de l'espai natural de la Rojola a Platja del Tor, fent treballs forestals per minimitzar el risc d'incendi i s'ha netejat la massa forestal per evitar que els visitants deixin brossa amagada. I deixeu-me felicitar per la feina que s'ha fet des del Departament de Medi Ambient. La Brigada de Medi Ambient ha aplegat 20 quilos de deixalles, sobretot plàstics i tovalloletes. Per tant, davant d'aquesta realitat, en aquesta zona del Tor, es fa necessari l'augment de senyalització amb més cartells indicant que és un espai protegit, de prohibició de foc i un augment de papereres. Per tots aquests motius, el grup municipal d'Esquerra proposa al ple aquests acords que ara passaré a llegir. Primer, elaborar un estudi dels camins i senders GR i PR del municipi per detectar les mancances i necessitats per tal de preservar el medi natural. En segon lloc, retirar les tanques que obstaculitzen el pas de vehicles motoritzats que estiguin en mal estat i col·locar-ne de noves, i si s'escau de fusta, les quals s'adecuen més a l'entorn. Hem posat si s'escau perquè som conscients i coneixedors que algunes tanques de fusta també les serren i les treuen, i per això hem dit si s'escau, el que els tècnics creguessin oportú. Tercer, augmentar la cartelleria de prohibició de fer foc o d'acampar i el nombre de papereres a la zona de la Rojola, Platja del Tor. Quart, augmentar la cartelleria amb l'objectiu de senyalitzar millor els senders i camins en els quals sigui necessari fer-ho. Cinquè, impulsar més campanyes de sensibilització per tal que els ciutadans preservin l'entorn natural del nostre municipi. Sisè, impulsar des de l'Ajuntament més jornades de sensibilització vers el medi natural amb els centres educatius del municipi. Sabem que se'n fan de jornades, per tant hem dit més jornades. I setè, destinar una partida específica dels pressupostos municipals per dur-ho a terme. Molt bé. Si algú vol fer algun comentari. Perdó, Laia. Bé, qualsevol mesura que tingui finalitat, no?, vetllar pel bon estat del medi natural del nostre municipi, doncs és benvinguda. A més, sabem que degut a la pandèmia doncs, ha augmentat una mica bastant l'interès pel senderisme, tant per usuaris d'interior com de costa, i també aquestes accions doncs, també ajuden a promoure el turisme, cosa que també ens interessa, no?, com a factor postnuclear. Aprovem doncs totes aquestes accions que es pretenen amb aquesta proposta i a més també volíem fer palès de la gran feina que es fa des del centre excursionista de Serres del Mestral, que vellen també pel bon estat i el bon ús de les nostres muntanyes. Gràcies. Nosaltres creiem que és una moció feta amb bona intenció, molt genèrica, que engloba moltes coses. A la nostra manera d'entendre, doncs, el títol creiem que no té massa a veure amb els motius i els acords són un poti-poti.
I ara has fet, bueno, ho has explicat, però tot i així m'ho sorprèn veure doncs, que demaneu que l'Ajuntament impulsi jornades de sensibilització als centres educatius, i has dit que et constava que ja en feien. Sàpiguer si heu parlat amb els centres i sàpiguer quines tasques es duen a terme en aquest sentit. I per altra banda dius que, clar, que fa un any i poc vam presentar una moció, una proposta d'acord la CUP, on demanàvem que es fessin jornades de sensibilització sobre la violència masclista, i en una reunió ens vau dir que nosaltres no érem qui per intervindre en el plantejament pedagògic dels centres, i això doncs, ens sorprèn encara que vosaltres sí que ho presenteu. I per altra banda també dius doncs, que ens trobem a faltar que les entitats i col·lectius del municipi, com a mínim, que ells potser són més grans coneixedors del municipi i saben, potser tenen alguna cosa més que dir que els polítics. Sí. Sí, d'acord, votarem a favor. Sempre que siguin mesures viables, que siguin per a tot el territori i que s'hi destinin a recursos econòmics per portar a terme dites resolucions. Preguem també, en aquest cas a l'equip de govern, que sisplau aquelles entitats que hi dediquen un esforç i una dedicació i un temps a fer treballs de recerca i senyalització, que sisplau l'Ajuntament les hi doni el recolzament i les ajudi, sobretot quan és senyal de senyalització, doncs que s'hi ajudi també a col·locar la senyalització. Un comentari més? Passem al seu dictamen. Vinga, vots a favor. 5 vots, Junts, per l'Esquerra, Junts, FIC i CUP. Vots en contra, 7, PSC i Ciutadans, abstencions, Partit Popular. Explicacions de vot, Frederic. Bueno, jo voldria fer aquí, per la part que em toca, una mica d'explicació del vot. Intentaré anar desglossant de tots els punts que heu ficat. Amb el primer, crec que fer un estudi dels GRs i PRs i dels camins i senders, en aquest moment és una mica innecessari. Les raons són, primer, que tenim molta documentació sobre això. Crec que tenim per actuar tenim la suficient. Tenim el mapa del Piolet, dins de la pàgina web tant d'esports com de Serres del Mestral hi ha 14 senders, 14 rutes, incloses les vies ferrades. I també crec que el control per part del centre excursionista és bastant important, sinó que li preguntin al senyor Gavire de les Serres de Mestral, que són els encarregats de la seva senyalització i de la seva neteja en combinació i amb la nostra brigada rural, que diem, forestal, i que s'ocupen dels més de 100 camins i 150 senders, tindre'ls amb el millor estat possible i, sobretot, mantenint tots els que estan més utilitzats, els que no estan tant, com ara ja sabeu, doncs, el que va passar amb el Glòria, al cap d'un mes estava tot arreglat, o quasi tot arreglat. Amb el segon punt, que diem de retirar les tanques que obstruïssin els pas dels vehicles motoritzats, que estiguin en mal estat, doncs sí, les arreglarem, les que hagin d'arreglar-se, i intentarem posar-les de fusta. I sí que tenim un estudi amb el Departament de Medi Ambient per situar aquestes tanques d'una manera que, encara que trenquin la primera, la segona doncs, ja els sigui més difícil. Això intentarem que estigui aviat fet. Amb l'augmentar la cartelleria de prohibició de foc, la cartelleria hi ha la suficient. Tothom sap que no es pot fer foc ni es pot acampar al bosc. I les papereres de la platja del Torn han demostrat ara, amb aquests pocs mesos que tenim, que al no haver-hi les papereres hi ha més neteja, s'ha netejat més. La gent, el que sí que farem és informar que tota la brossa se l'han d'emportar ells. A la platja no en posarem de papereres, ja t'ho dic aquí. El que sí que s'ha fet és que el que és l'aparcament de la platja del Torn s'ha tret o es traurà en breu abans de l'estiu
el que era el contenidor de brossa, que era una mica feixuc de netejar, i es posarà un punt verd bastant important. Però això fora de la platja. Dins de la platja no n'hi haurà de papereres, ja us ho dic. Si ens hem equivocat, el dia de demà rectificarem, però mentrestant ho farem així. Les campanyes de sensibilització, d'acord, estic d'acord, se n'estan fent i es faran les que toquin de fer més, si veiem què se n'han de fer. I sí que us voldria dir és que crec que seria important que poséssiu més en valor la feina que fan tant les serres del Mestral com la brigada de Medi Ambient, perquè pel que esteu dient aquí no veig jo que ho tingueu molt en consideració ni que el poseu en valor. Jo tinc una pregunta també. Estaríem a la fase d'explicació de vot, no sé si algú més voldria explicar alguna cosa. Si no hi ha algun comentari més, al final Esmeralda entenc que com a presentador de la moció pots fer algun comentari. Bueno, sí, nosaltres ho hem anomenat, el Centre Excursionista de Serres de... Molt bé, algú més? Com que també he anomenat, però no el nom perquè no ho faré, m'agradaria que el regidor em digués si ell és conscient que hi ha associacions i entitats, en aquest cas a l'Hospitalet de l'Infant, que tenen senyalització feta i pendent per posar per la part de l'Ajuntament? Sí, són comptes d'us voler dir, perdoni, vostè deu voler dir la cartelleria que s'ha posat de manera individual sobre la platja nudista. No vols dir això? Doncs no sé el que em dius. En cap cas, nosaltres estem... Tu estàs dient que si estem ficant en dubte la feina que s'està fent, jo ja he felicitat el Departament de Medi Ambient, a més per la feinada que hem fet a la zona de la Rojala i la feina que fa Serres Mestral. No ho posem en dubte. El que sí, nosaltres som usuaris d'aquestes muntanyes i sobretot el tema de les tanques. O sigui, la moció diu diverses coses, no? Però l'objectiu principal és el tema dels vehicles motoritzats. Nosaltres, per exemple, la pujada de la Mola Genesies està bastant malament, que això ja t'ho vaig comentar. Després, a la platja, a la zona de la Rojala, que heu fet aquesta neteja integral, que ha quedat molt bé, però sí que ara allí els vehicles motoritzats poden passar allí a plaer, doncs allí també potser s'hauria de mirar. Però com que nosaltres no som tècnics, jo no puc posar la moció. Per això diem que es faci un estudi, no dels camins, això ja està fet, això ja ho sabem, que tu m'has dit que això ja ho sabem que està fet, detectar les mancances que hi hagi, sobretot en aquest tema, perquè els vehicles motoritzats no destrossin el nostre entorn. Llavors, aprofitant això, volia preguntar-te dues coses. Quines accions fa l'Ajuntament amb el tema dels abocaments aquests que s'estan fent de forma il·legal, com per exemple l'altre dia a la Bruguera hi havia un abocament important? Disculpa, jo crec que això hauria de sortir després a les preguntes, si vols fer-ho. Vale, doncs ho pregunto. Si no t'importa, per acotar una mica el tema. Vale, doncs ho pregunto posteriori. Vale, a posteriori. Perdó, tanquem el punt aquest. Vinga, passem al punt 15, que és l'estudi d'aprovació, si procedeix, de la proposta de resolució que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana per a la prevenció del suïcidi. En primer lloc, volíem agrair la bona predisposició de la regidora de Salut, de la Lupe Capella, per haver arribat a acords en la moció que presentarem a continuació, ja que parlem de la salut i, en aquest cas, de la salut mental, a cops força amagada i silenciada. Esquerra, presentem aquesta moció per la prevenció del suïcidi, ja que en aquest context actual de pandèmia no només hem de parlar d'afrontar la crisi econòmica i social, sinó que també hem d'abordar la salut mental de la població que s'ha vist afectada en gran manera pel confinament i per aquesta situació d'excepcionalitat que hem patit i que encara estem patint. Encara que ja ho afrontem de forma més optimista a causa del bon ritme de la vacunació, i des d'aquí també aprofitem per felicitar la bona gestió que està fent el Departament de Salut amb el tema de la vacunació. Segons el Departament de Salut de la Generalitat, l'OMS xifra en 800.000 les morts per suïcidi que es produeixen cada any al món, o cosa que és el mateix, una mort cada 4 segons. Una mortalitat superior a la causada per les guerres i els homicidis i que és la segona causa de mort en persones de 16 a 25 anys. Les morts per suïcidi d'homes triplica la de les dones i el 75% dels casos es produeixen en països amb ingressos mitjans o baixos.
Una altra dada que alerta sobre la necessitat de treballar en la prevenció és que per cada mort per suïcidi hi ha 20 persones més que ho intenten. Per tot això, l'OMS considera la mort per suïcidi com un problema de salut global i celebra cada 10 de setembre el Dia Mundial per a la Prevenció del Suïcidi. En l'àmbit estatal, segons les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, les morts per suïcidi a Espanya es van incrementar un 3,1% l'any 2017, amb 3.679 casos i una mitjana de 10 morts per suïcidi diàries. A Catalunya, la crisi econòmica i la població jove va registrar un total de 495 morts per suïcidi l'any 2017, segons dades de l'anàlisi de la mortalitat a Catalunya. El suïcidi és la primera causa de mort en la població catalana de 16 a 35 anys, com es recull a la guia Encara amb el suïcidi juvenil, guia de prevenció del suïcidi i acompanyament del dol. Segons la mateixa guia, el 42% de les persones joves transsexuals han tingut intents de suïcidi. Un tema fonamental és la prevenció. Sovint es parla del suïcidi com de la mort silenciada i de la necessitat d'informar i sensibilitzar per millorar la prevenció, com s'ha fet en el cas dels accidents de trànsit, el consum de drogues, l'alcohol o la sida. Una informació rigorosa als mitjans de comunicació, amb testimonis de recuperació i sense sensacionalisme, pot ajudar molt en aquest sentit. Altres estratègies de prevenció impliquen garantir el coneixement i l'accés dels ciutadans als recursos existents de salut mental, sociosanitaris i associacions. I finalment, seguint el lema de la campanya de la Federació Parlar i Escoltar Salvavides, no tenir por a explicar el que ens passa ajuda a trencar amb l'estigma sobre els problemes de salut mental i aïllament social i oferir una escolta activa sense emetre judicis o treure importància al patiment de l'altre és la millor manera de prevenir la por pel suïcidi. Hi ha mites i realitats que també hem de trencar. El primer mite, els mitjans de comunicació no han de parlar del suïcidi per evitar l'efecte crida. La realitat és que la publicació d'informació responsable i adequada per part dels mitjans és fonamental i pot ajudar a prevenir el suïcidi. Segon mite, el suïcidi no es pot prevenir, en realitat sí que es pot. És fonamental la detecció primerenca i disposar els recursos professionals i espais adequats. El tercer mite, els intents de suïcidi és un toc d'atenció. La realitat és que un intent de suïcidi és una manifestació de patiment i desesperació que sent la persona. El quart mite, la persona que realment vol posar fi a la seva vida no avisa. La realitat és que moltes persones avisen d'alguna forma al seu entorn sobre les seves intencions. I el cinquè mite que posem aquí és les realitats, les persones que se suïciden són egoistes o valentes. La realitat és que la conducta suïcida no és valenta ni covarda, està vinculada a un altíssim grau de patiment de la persona i aquests són alguns petits exemples. Per això, el grup municipal d'Esquerra hem proposat aquests acords transaccionats amb el grup del PSC. Primer, que el nostre municipi es declari municipi compromès al benestar emocional i la salut mental, així com es faci difusió a través de les xarxes i o actes el dia 10 de setembre com a Dia Internacional de la Prevenció del Suïcidi. En segon, a través de les xarxes socials i els nostres mitjans de comunicació, conscienciar, sensibilitzar, informar i promocionar la salut mental, treballant l'erradicació dels estigmes socials en relació a la salut mental. En tercer lloc, a través de les xarxes socials i els nostres mitjans de comunicació, conscienciar i sensibilitzar sobre la prevenció del suïcidi i especialment amb els joves, organitzar xerrades o tallers conjuntament, si s'escau, amb els centres educatius. Aquest quart punt és una esmena específica del PSC, que seria organitzar píndoles informatives o xerrades als agents de la policia local i als monitors i monitores de l'Ajuntament que treballin amb joves del municipi sobre la sensibilització de la prevenció del suïcidi. En cinquè lloc, que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant demani al Departament de Salut de la Generalitat la millora de les ràtios de professionals de la salut i l'efectiu compliment per tal de fer front a aquesta prevenció i d'altres relacionades amb la salut mental. En sisè, que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet demani al Departament d'Ensenyament de la Generalitat que implementi programes de sensibilització i prevenció al suïcidi a partir dels 12 anys. I en setè lloc, traslladar aquests acords a les entitats municipals, Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Educació de la Generalitat i el Govern de la Generalitat. Gràcies. Molt bé. Si algú vol fer algun comentari. Perdó, Laia. Bé. Sens dubte és una prioritat de salut pública. De fet, ja fa un parell d'anys, es va fer un monogràfic al Parlament de Catalunya, proposat pel Consell Nacional de la Joventut de Catalunya,
Creiem que s'ha de treballar molt l'educació emocional dels joves i en tots els àmbits possibles, i creiem que aquesta és la clau per combatre aquest problema. I és per això que nosaltres votarem a favor. Gràcies. Nosaltres estem a favor d'aquesta proposta que presenteu. El suïcidi només és la punta de l'iceberg, per norma general no se'n parla i no s'hi treballa prou per tal d'evitar-ho. La salut mental és una de les grans oblidades dins de l'àmbit sanitari i això reflecteix en la poca assistència que ofereix la salut pública. Actualment està més agreujada per les conseqüències que ens està deixant la pandèmia del Covid i sobretot amb grups de risc com poden ser els joves. Trobem que ja és hora que les administracions públiques comencin a treballar amb plans d'estabilitat emocional i recordem que és una qüestió de salut. Per altra banda, us vam fer arribar una esmena en la qual us demanàvem que aquesta formació arribés a totes les treballadores i treballadors de l'Ajuntament i creiem que us heu quedat curts amb el simple fet de només mencionar els monitors i monitores. Hi ha altres professionals que treballen amb joves, per exemple, que no rebran aquesta formació. Algú? Perdó. Val? Bueno. Jo simplement vull felicitar el grup d'Esquerra i a l'Esmeralda d'haver presentat aquesta moció, ha sigut molt valenta i bueno, és una realitat que tots evitem parlar d'ella i la qüestió que si es compleixen tots els punts que has posat podrem ajudar molta jovent. Sí, nosaltres afegirem que ja que sembla ser que és una moció que s'aprovarà per una àmplia majoria al ple, demanaríem que sisplau a veure si aquesta, si fos possible, que es portés a terme. Molt bé. Comentaris a banda. Bé, perdó, Lupe. Bueno, precisament amb la línia que diu la Lídia, volem explicar que la moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a les comissions prèvies al ple, el grup municipal del PSC, amb la conformitat del grup municipal proponent, ha afegit un punt, per exemple, el de la formació, n'ha reescrit d'unes altres i ha suprimit unes altres. I això per què? Perquè no volem que aquesta moció es quedi en paper mullat. Volem comprometre-nos en coses que com a municipi, bueno, com a ajuntament, tenim competència. Perquè hi havia uns punts que nosaltres consideràvem, jo no em puc comprometre en nom de tercers. Jo crec que aquesta moció, ho he parlat també a la psicòloga municipal, ho hem parlat amb el Departament de Joventut, crec que ho podem treballar i podem dur a terme que és al final del que es tracta i per això aprovem les mocions. Sí, totalment d'acord. Entenc que el recorregut, igual que ha passat amb altres mocions, el recorregut ha sigut molt semblant, però després altres mocions que s'han aprovat en diferents plens tampoc s'han portat a terme. Bueno, nosaltres ens comprometem. Sí, a veure. Ja ens preguntareu. Val. Si no més comentaris, passem al seu dictamen. Sí? Vinga. Vots favorables? Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Perdó, sí, endavant. Agrair-vos doncs, a tots els grups el suport amb aquesta moció. La veritat és que és un tema sensible i important. I també, només per acabar, voldria dir que ha estat molt fàcil acordar els canvis, la transacció i els acords amb el PSC i amb la regidora. Anaven amb la nostra línia. I també, sobretot, pel tema també de la regidora, no? d'afavorir el treball preventiu amb els joves. I per finalitzar, només afegir que hem de ser sensibles als nostres joves, als quals la pandèmia ha afectat molt significativament. I com diu l'Eduard Ballori, que el sona, no? l'expert en educació i president del Centre per a la UNESCO a Catalunya, considera que la pandèmia ha estat una prova d'estrès sobre com hem d'organitzar-nos socialment i que l'absència d'aquesta xarxa de convivència durant el confinament ha generat depressions i angoixes, especialment entre els joves, que estan a l'edat màxima de socialització. Per tant, màxima sensibilitat vers aquest sector de la població també. Gràcies. Molt bé. Passem a l'àrea de promoció econòmica. El punt 16 és l'estudi i resolució de les al·legacions interposades envers l'aprovació inicial de l'ordenança fiscal número 17, reguladora de la taxa per estacionament de vehicles de tracció mecànica a la via pública en determinades zones. Bé, tal com van comentar també en el seu dia a les comissions, aquesta ordenança s'hi han presentat un total de 20 al·legacions. D'aquestes, només una és d'un grup polític municipal, el Partit Popular, una altra prevé de la comunitat de propietaris Califòrnia, i una tercera d'alguns veïns del carrer Sentiu i la resta són de particulars. També s'han rebut un correu electrònic i altres 7 trucades i propostes. Per tant, han considerat el total de 28 peticions al respecte.
D'aquestes 28 peticions, 4 han estat denegades perquè no feien referència directament a l'ordenança i la resta, les altres 16, s'han denegat perquè afecten, desestimen, perquè són contraris a l'article 2, que és el que fa referència a l'obligació de pagament, o bé l'article 3, que és concepte i quanties, i les altres 8 han estat acceptades totalment o parcialment. Jo, si permeteu, vull aprofitar per parlar de les que han estat acceptades de forma, com us dic, total o parcial, perquè la majoria feien referència, d'una banda, unes a l'establiment d'abonaments, uns abonaments que s'han fixat per períodes que poden ser setmanals, quinzenals o mensuals, així també com per un còpit global d'hores, incloent també aquí els vehicles de renting. També, per tant, aquests vehicles estan exempts. I després també hi ha hagut algunes modificacions importants que han fet arribar alguns veïns per la modificació que algunes àrees passessin de ser zones blaves a zones verdes, per tal d'atorgar una major capacitat d'aparcament als empadronats. I també cal dir-ho que en algun cas, com el carrer de la Sentiu, ens han demanat també l'ampliació d'aquesta zona verda, que no es contemplava inicialment. Així, com heu vist a l'informe del tècnic corresponent, s'han ampliat les zones verdes en un tram del carrer César Jimeno, el tram també del carrer final del carrer Tamarits, una zona del camp de futbol, Xirac, carrer Xirac, Sentiu, un total de 135 places, si no m'he descomptat. Jo simplement voldria agrair a totes aquelles persones, col·lectius i formacions polítiques que han considerat la importància de l'introducció d'aquesta mesura, una mesura que, com vam dir en el seu moment, té com a objectiu facilitar la mobilitat, afavorir l'accessibilitat a les platges, endreçar el trànsit i beneficiar-nos a tots, els veïns, els visitants i també els turistes durant el període estival. I, si em permeteu, aquest agraïment és especialment per a tots aquells que, més enllà de les afectacions personals, que alguns els generen afectacions personals que els pot generar una mesura com aquesta, aquells que ho han analitzat amb visió de poble. Amb visió de poble i han avaluat la mesura i les repercussions. Perquè entenem que, per davant de tot, han interposat els seus interessos generals i col·lectius més enllà d'algunes consideracions que, en algun cas, us permeteu que us ho diguin, han estat fútils i vacues. I per acabar, i com he vingut també dient des del primer moment, ho va dir la regidora al ple anterior, estem oberts a fer una anàlisi exhaustiu al acabament de la temporada estival, perquè, diguem-ne, doncs les mesures que s'hagin de canviar es modificaran quan calgui i de la forma que toqui. Així doncs, i davant de la necessitat d'incorporar una mesura que, com us dic, facilita aquesta mobilitat interna en algunes zones de l'Hospital de l'Infant durant el període estival, que ens insisteix, ens ajudarà a millorar l'accessibilitat a les platges, a facilitar la mobilitat interna de bona part del poble en moments concrets. Us demanem el vot favorable en aquesta ordenança i a les seves al·legacions. I aquí estem per a si hi ha alguna pregunta, doncs està a la vostra disposició. Jo simplement el que vull és agrair a l'equip de govern que heu acceptat diversos punts de les al·legacions que hem presentat al nostre grup i el que estic molt contenta és el bono que se li ha fet als autònoms i als empresaris i que els cotxes de renting també entrin. Això per nosaltres és un gran què, amb la situació que tenim, és bo per a aquesta gent. Gràcies. Molt bé, a tu. Si algú vol fer un comentari més? Sí. Sí. Bé, nosaltres votarem en contra tant d'aquest punt com el següent. Des del primer moment ja ens va mostrar contrari a aquesta nova regulació de l'estacionament de vehicles tant de zones verdes com de zones blaves. No sabem quins criteris ha tingut l'equip de govern per destriar les diferents zones. No veiem clar com es regularan els aparcaments i més que una mesura per afavorir el trànsit o la rotació dels vehicles, sembla que sigui més un càstig tant per les persones que en visiten com per als propis veïns que ja paguen a l'impost municipal de vehicles de tracció mecànica. Passem al seu dictamen. Vinga, vots favorables. 8. Vots en contra. 1. Abstencions. 4. Per tant, s'aprova amb 8 vots a favor del grup del PSC, de Ciutadans, del Partit Popular, un vot en contra de la FIC i les abstencions de Junts, Esquerra i la CUP. Volies dir alguna cosa? Endavant, Esmeralda. Nosaltres hem votat abstenció perquè aquest munt d'al·legacions que heu rebut per nosaltres és el resultat de governar d'esquena als ciutadans del nostre municipi. Una política d'imposició sense consultar el parer dels nostres veïns, el mateix procediment que heu fet en el projecte que heu presentat de remodelació de la Via Augusta. El nostre alcalde ho va deixar clar en una de les respostes que va fer a la presentació. Consultes populars no, es poden fer al·legacions. Més clar, no es pot dir. Nosaltres pensem que cal fomentar la participació dels nostres veïns i veïnes en l'àmbit polític i en la gestió municipal.
Per exemple, nosaltres vam presentar la moció dels pressupostos participats en l'anterior legislatura perquè el que volem és que més implicació dels nostres veïns i esperem que aquest any n'hi hagin de pressupostos, aprofito ja per dir-ho. Esquerra, estem en contra d'aquestes zones blaves, ho hem argumentat abastament en els anteriors plens, no obstant, hem votat abstenció perquè s'han incorporat algunes d'aquestes al·legacions, però no podem votar a favor perquè no sabem el criteri que s'ha seguit, perquè s'han acceptat unes, altres no s'han acceptat, unes parcialment, un criteri totalment subjectiu del PSC. Simplement per contestar molt breument alguns argumentaris que has fet. Les al·legacions se responen des del punt de vista tècnic, nosaltres aquí no hi entrem, t'ho dic així de clar. Segon tema, el tema de la participació ciutadana. Jo em sembla que és important, i ho he dit al principi, que quan des del punt de vista hi ha una normativa que es vol posar en funcionament, les formacions polítiques tenen unes vies claríssimes de funcionament i de participació, que és presentant al·legacions o presentant esmenes, no sé què tal. Altra cosa és el que fem a les xarxes, etcètera, etcètera. Però d'alguna forma, la via de participació política també per part dels grups polítics municipals és a través d'aquestes eines. Si després un les vol fer anar o no les vol fer anar, cadascú és la seva responsabilitat. Però el que no podem dir és que no es fomenta la participació de no sé qui i tal, perquè jo no tinc ganes de presentar, perquè és més fàcil seguir l'opinió de certes persones a les xarxes o el que sigui i no mullar-me, arromangar-me i escriure què és el que jo vull concretament. Ho estàs dient pel grup municipal d'Esquerra Republicana? No, jo estic dient en general. Perquè el nostre grup s'arremanga i treballa força. No hem presentat al·legacions al projecte de la zona blava perquè no teníem cap interès de presentar-ne, perquè estem en contra absolutament de la zona blava, des del minut zero. Doncs bé, ja està, per haver votat que no, i punt, ja està. Molt bé. Dit això, passem al punt següent, que és el mateix, és un cop incorporar aquestes al·legacions, que és l'estudi d'aprovació definitiva de l'ordenança fiscal número 17, regulador de la taxa per l'estacionament de vehicles de tracció mecànica a la via pública en determinades zones. És el mateix incorporant aquestes al·legacions que hem dit que total o parcialment s'incorporaven. Vinga, vots favorables, 8, vots en contra, 2, abstencions, 3. Per tant, s'aprova amb els vots a favor del PSC, Ciutadans i Partit Popular, els vots en contra de FIC i de l'Esquerra Republicana i les abstencions de Junts i la CUP. Sí, endavant. Bé, nosaltres sí que creiem convenient que es busquin recursos per recaptar i sobretot com a visió de futur pensant en el moment postnuclear, però potser ara no era el moment degut a la pandèmia. Sabem que l'economia tant de la gent del municipi com del turisme s'ha vist perjudicada. A més, també haguéssim fet una distribució una miqueta més equitativa de les zones blaves i verdes. Tampoc teníem clar que els llocs reservats per les cadires de rodes fossin suficients. Bé, en definitiva, per això ens hem abstingut. Creiem, deixem clar, creiem en l'objectiu, però no ni en la forma ni en el moment que s'ha executat. Gràcies. Val, passem al punt següent, que és el punt 18è, que és l'estudi d'aprovació inicial de la pròrroga de la qualificació de municipi turístic a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Bona tarda. Doncs, els ajuntaments poden demanar acollir-se a la condició de municipi turístic per tal de poder beneficiar-se d'una sèrie d'exempcions en matèria d'horaris laborals, comercials, perdó. El nostre municipi té en l'actualitat aquesta qualificació i és voluntat de l'equip de govern tramitar la pròrroga per 4 anys més abans que s'exhaureixi la vigència que està prevista pel dia 3 d'agost. Atès que complim els requisits contemplats en la normativa legal que ho regula. Molt bé. Bé, com heu vist, és un tràmit. No sé si algú vol fer un comentari. Sara. Gràcies. Nosaltres votarem en contra. El model turístic que tenim condiciona la realitat social, econòmica, territorial i ambiental del nostre municipi i l'impacte d'aquest model en moltes ocasions provoca desequilibris i disfuncions que cal atendre i corregir. En aquest sentit, el risc d'una massificació turística i d'una dependència excessiva d'aquest sector i sense una planificació estratègica que l'orienti pot comportar problemàtiques a llarg termini pel que fa a la cohesió social i territorial. La CUP apostem per canviar aquest model i lluitem per pal·liar els efectes socials, econòmics, culturals i ecològics negatius que comporta. Molt bé, no sé si algú vol fer un comentari més. Nosaltres votarem a favor de totes aquelles mesures que tinguin l'objectiu d'ajudar a fomentar el comerç i que dinamitzin l'economia local.
Pues venga, passem a la seva votació. Vots favorables. 12 vots favorables. Abstencions. Vot en contra? Vot en contra. Per tant, s'aproven 12 vots a favor i el vot en contra de la CUP. Moltes gràcies. Bé, passem al punt 19è, que és l'estudi d'aprovació si procedeix de la proposta de resolució que presenta el grup municipal de la CUP per a la restauració i manteniment dels camins de ferradura o de bast del municipi. Gràcies. El municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant compta amb una extensa xarxa de camins de ferradura o de bast. Aquesta xarxa va ser creada al llarg de la història tant per unir, amb tracció animal o a peu, els diversos nuclis de població com per accedir a les finques. Els camins de ferradura o de bast es caracteritzen per una adaptació topogràfica, l'utilització de materials propis del terreny per a la seva construcció, la creació d'un ferm empedrat, la construcció d'aigüeres i de marges, entre altres característiques. Aquesta xarxa representa un conjunt patrimonial amb valors històrics, arquitectònics, estètics i simbòlics. L'abandonament progressiu de l'atracció animal al llarg del segle XX, així com la construcció de pistes per al trànsit de vehicles de motor, la manca de manteniment o el pas de motos, entre altres, han anat provocant un deteriorament progressiu d'aquest patrimoni. A dia d'avui, és fàcil observar el descalç del ferm, la colmatació de les aigüeres o la caiguda de marges, fets que posen en perill de degradació i fins i tot desaparició d'aquest conjunt patrimonial. Fruit de l'esforç de diverses entitats del municipi, s'ha anat recuperant i mantenint parcialment aquesta xarxa, encara que majoritàriament només fent tasques d'eliminació de la vegetació per facilitar el pas de persones, però sense intervenir en cap altre element, ferm, empedrat, aigüeres, marges. Els darrers temps s'ha vist com aquesta xarxa de camins de ferradura o d'abast és la base de molts itineraris de senderisme, curses de muntanya o simplement com a espais per al passeig. Per una banda, es constata com en temps de pandèmia les persones cerquem els espais immediats per a sortir a fer caminades breus per distraure'ns. També es constata que, com a nivell turístic, els temps pandèmics afavoreixen les destinacions de proximitat que ofereixen aire lliure, paisatge, patrimoni, itineraris, etc. No obstant, les destinacions turístiques que cerquen a treure senderistes històricament ja han intervingut en les seves xarxes de senders a través d'actuacions de restauració i manteniment, com en l'exemplar cas del barranc de Vinarais, de Sóller, a Mallorca, reconegut l'any 1994 com a bé d'interès cultural. Per donar resposta a aquestes dues necessitats, i tal com el nostre grup municipal ja va avançar en la sessió del 26 de febrer del 2020 del Consell Sectorial de Turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, cal invertir en la recuperació i manteniment de la xarxa de camins de ferradura o de bast que actua com a recurs turístic i com a infraestructura, amb actuacions que vagin més enllà de la retirada de la vegetació. Per a tots aquests motius, presentem els següents punts d'acord. En un primer terme, en el termini màxim d'un mes, constituir un grup de treball format per l'Ajuntament i les entitats del municipi amb vinculació i o interès amb la xarxa de camins de ferradura o de bast, com el centre excursionista, l'ADF, centres d'estudis, societats de caçadors, etc. Per tal d'iniciar l'elaboració d'un pla de restauració i manteniment de la xarxa de camins de ferradura o de bast. Aquest pla hauria de contenir com a mínim els següents punts. Fer un inventari complet de la xarxa de camins de ferradura o de bast amb indicació del punt d'inici i finalització, estat del camí, principals accions a desenvolupar per a la restauració, recuperació del ferm, aigüeres, marges i el manteniment, tanques de limitació d'accés motoritzat, senyalització. I en un segon terme, priorització del pressupost individualitzat per cada camí i calendarització de les accions de restauració i manteniment. Assignació d'una partida pressupostària exclusiva municipal per a les tasques de restauració i manteniment de la xarxa de camins de ferradura o de bast. I, per últim, en el termini màxim de 6 mesos, presenta públicament el pla de restauració i manteniment de la xarxa de camins de ferradura o de bast. Molt bé. Alguna pregunta? No? Sí. Perdó, endavant. Bé, nosaltres en aquest cas ens abstindrem. El patrimoni s'ha de conservar, això és evident. Ara bé, com que els recursos són molt limitats, haurien de ser curosos a donar prioritat als camins. En general, a tots els camins, i després de fer un catàleg de l'estat amb els que es troben i com a conseqüència d'aquest, engegar un pla de regeneració, adequació i millora de tots els camins municipals. Perdó, Sílvia.
Serà això que heu posat centres excursionistes, l'ADF, que serà ampliat a tot el municipi, no? A tot el terme, o sigui, gent d'Hospitalet, a Vandellós, de tot arreu, no? Sí, clar. Centres excursionistes d'Hospitalet, a Vandellós, no hi ha cap. Vull dir, també podran entrar de terrestres, senderisme, o sigui, tots, no? Val? Sí? Vinga, passem a la seva votació. Vots favorables? 3, 5. JxCat, perdó. Esquerra i CUP. No, a veure, un, tres, quatre, me falta un, perdó. A Partit Popular, disculpa. Vale, abstencions, PIC, vots en contra. Per tant, es desestima el vots en contra del PSC i dels Ciutadans, l'abstenció de la FIC i el vot favorable de la CUP, JxCat, Esquerra Republicana i el Partit Popular. Vols fer explicacions de vot? Sí, jo us faré una mica l'explicació de vot. Bueno, en aquest cas, la idea està bé, és molt bona. Sobretot pels que hem recorregut aquests camins quan érem bastant joves. L'Ajuntament és conscient d'aquest deteriorament, d'aquests camins, i jo no voldria entrar en tots els camins que hi ha, perquè n'hi ha molts. Molts no tenen un recorregut que es podria dir que s'utilitzés molt, i per tant la seva restauració seria una mica costosa, i hauríem de centrar-nos una mica i prendre-nos la situació en positiu. Jo crec que el que farem a l'Ajuntament, si m'ho deixen fer, és que ens centrarem en el camí més emblemàtic que tenim més a prop, que és el camí de Castelló. I per què us ho explico això? És perquè crec que aquest camí pot entrar dins en una xarxa d'accés pel vianant que pugui donar tot el tomb des de Castelló, baixar per Vandellós. És a dir, és un camí que el podríem amortitzar, si es pot dir una paraula així quan se parla de medi ambient. Però crec que el que ens comprometem és que aquest camí, que té la seva complexitat perquè hi ha moltes pedres arrencades, les aigüeres estan fetes de llosa, és un camí molt significatiu i bastant important. El que us dic és que començarem a emprendre la restauració d'aquest camí, sobretot perquè, per això que us he dit abans, per la utilització, perquè hi passarà molta gent, perquè ja us adelanto que el camí vell de Mas Boquera s'arreglarà, se podrà passar pel davall, estem pendents de l'autorització d'una finca, es passaria pel davall del Mas del Pantoni i se podria passar tot aquest recorregut fins a Castelló i baixar per aquest camí o al revés. Per tant, crec que ens centrarem en això i també ens servirà molt per veure el cost de tot això, veure si la longitud o l'amplada o tots els materials que hi utilitzarem tindran un cost de construcció. També us hem de dir que intentarem d'alguna manera que això també sigui pedagògic. És a dir, amb alguna organització com Castelló, com altres organitzacions que fan camps d'estiu o fan treballs de camp, de poder-los introduir dins amb aquesta restauració. Aquesta és la intenció que tenim. Hem votat que no pel que diem sempre, per la premura, per tots els camins, tot això és una cosa que crec que se'ns escapa, de tants camins, perquè creu-me que n'hi ha bastants i molts d'ells no hi passa ningú. Nosaltres volem fer una explicació de vot. Nosaltres votem sí, evidentment. Els camins formen part del nostre patrimoni. Els antics camins són una peça clau per poder interpretar el nostre passat. I no ens referim només als grans esdeveniments o batalles. Parlem de la pols, del pols del país, de la manera de viure i de fer dels nostres avantpassats. Són un dels elements identitaris que ens ajuden a interpretar i divulgar el nostre patrimoni històric. I, per tant, celebrem aquesta moció de la CUP. I per aquest motiu li donem tot el nostre suport. També aprofitem
per donar valor i reconèixer doncs, la tasca feta en recuperació de senders i camins. Repeteixo, i ho ha dit la Sara, molt ben dit a la seva moció, el Centre Excursionista Serres del Mestral, les societats caçadores, la DF, la Brigada del Medi Ambient i altres associacions. I fet, espero que et deixin fer, que et deixin fer el Camí de Castelló i després d'altres, perquè val la pena fer memòria del nostre passat i poder potenciar amb aquests camins el senderisme i el nostre futur. Sara. Gràcies. A la Lídia dir-li que prioritat la tenen tota, perquè són patrimoni, patrimoni històric. De la mateixa manera que l'hospital que tenim aquí baix a l'Hospitalet també és patrimoni. ¿Vale? I per altra banda, doncs, trobem perfecte doncs, que si podeu fer això o començar per aquí, per altra banda lamentem doncs, que no es tinguin en compte les entitats que sí que n'entenen per decidir doncs, quin camí podria, per quin camí es podria començar. També està el del Burrià, que té una aigüera molt xula per arreglar. I per últim, has mencionat els camps de treball, doncs celebrar que els tingueu en compte. Perdoneu, Sara, jo no estava parlant de diferenciar Vandellós i l'Hospital de l'Infant. Estic parlant de diferenciar camins de ferradura, camins de carro i camins transitables de tot el municipi. Algo que hem reclamat Lídia, moltes jo no vegades. No entrarem en una discussió sobre si Vandellós o Hospitalet, perquè aquesta no és la meva intenció. No, jo tampoc, però la tampoc. Intenció, però... Perdona, la meva intenció és comparar uns camins de ferradura que són patrimoni històric, igual que ho pot ser l'hospital o ho pot ser Cala Torre. Totalment d'acord, però la que has fet amb l'incís de si estic fent una diferència entre els Vandellós i l'Hospitalet, ha sigut tu, no he sigut jo. L'has mencionat tu, l'has mencionat tu. Sisplau, no. Sisplau, jo crec Perdona, jo no he mencionat res. He ficat un exemple, jo he ficat un exemple. I podia ficar l'Hospital d'Hospitalet com puc ficar Cala Torre o qualsevol... Sara, jo crec que queda clar. Perdona, és que camí de ferradures, camí de ferradures hi ha el mateix, a l'Hospitalet que a Vandellós, camins de carros hi ha el mateix. Evidentment, jo no he mencionat camins de ferradura de Vandellós i camins de ferradura d'Hospitalet, la moció és pel municipi. Molt bé. Jo no he fet cap diferència. Si a tu t'interessa, aquí crea un debat i que jo entri... Sisplau. De Vandellós a l'Hospitalet vas molt equivocada perquè no entrareu tot jo. He tallat els micros, perdoneu, he tallat els micros un moment perquè entenc que heu dit tres vegades el mateix i em sembla que tampoc no cal. Em sembla que la Sara expressa la seva emoció, vull dir, d'acord, tu has expressat el teu comentari i ja està aquí. Perquè és que no em dona la gana. D'acord, vinga, calma, sisplau. Molt bé, vinga, perdó, si no volia intervenir, endavant. Jo solament volia dir-te que el patrimoni també és turisme i l'eslògan és on el mar es fa muntanya. Ho hem de tindre en compte, això. Molt bé. A tu no, a tu no. Que va per la Maria José, o sigui, no. No creuem més converses, sisplau. Vinga, que anem molt bé. Vinga, passem al punt 20è. Sisplau. El punt 20è és la presa de raó de la renúncia presentada per la regidora Sara Barceló Arbós del grup municipal de la CUP. Gràcies. Bé, ara fa 2 anys que la CUP van prometre el càrrec per imperatiu legal per servir a les veïnes de Vandellós, Mas Boquera, Marrodoms, Vanessa Parc, Hospitalet de l'Infant, La Madrava i totes les descendents de Gavadà, Fatxes, Mas Valentí, Ramuller i Castelló. I treballar per un municipi socialment just, solidari, ecologista, feminista, democràtic i republicà i que contribueixi a assumir la plena sobirania dels països catalans, la llibertat de les preses polítics, el retorn de les exiliades. I seguim igual, amb l'agreujant de la pandèmia, que no només és biològic, sinó sobretot social i econòmic, d'un capitalisme senil que ens porta, si no hi posem remei, a una crisi sistemàtica d'inimaginables conseqüències. L'explicació d'aquesta alternança de les nostres regidores, tal com ja vaig dir fa un any, cal cercar-la en les bases ideològiques i en la pràctica política de la nostra formació. La voluntat de no convertir els càrrecs públics en un mode de vida, la creença que les companyes que ens representen a l'oposició no s'haurien d'embutxacar ni un sol euro de les retribucions que ens paga l'Ajuntament, la convicció que el servei a les persones i la gestió del bé comú és una vocació i no pas una professió. I finalment, la certesa que la força d'un col·lectiu ben organitzat sempre és superior a la feina d'una sola persona, per molt brillant i voluntariosa que aquesta sigui. Durant aquest any, hem seguit treballant amb els reptes de futur que se'ns plantegen al nostre municipi i ho hem intentat fer sempre posant els veïns i les veïnes al centre de la presa de decisions.
Hem presentat un total de 13 propostes d'acord. Hem posat a debat el model urbanístic, les energies renovables, els serveis públics, entre altres temes. Propostes sempre en positiu que lamentem que l'equip de govern sistemàticament sempre hi hagi votat en contra. Aquest any hem portat a l'Ajuntament a la Fiscalia amb les obres de la vergonya per denunciar un model urbanístic caduc i insostenible. Hem denunciat les males praxis de contractació. Hem posat en mans dels agents rurals l'autorització del glifosat en camins públics. També hem demanat la remunicipalització dels serveis funeraris i la baixada de les retribucions econòmiques que rebem com a representants dels nostres veïns i veïnes. Ens hem negat rotundament a participar i redactar un ROM on la participació de les nostres veïnes ha estat denegada per cada un dels partits que avui esteu aquí representats i que hem dirigit tots els esforços en fer-lo el més anticup possible i que al final us ha passat factura. Tot i això, hem seguit treballant, presentant el màxim de propostes possibles. Amb una part de les retribucions rebudes com a regidora, hem seguit amb el servei d'assessorament veïnal de factures de llum i gas. I no només això, sinó que l'hem ampliat oferint un servei d'assessorament per l'autoconsum energètic. Seguint amb aquest format, aquest 2021 hem obert el servei d'assessorament agrari també. Sabem que som la dissidència en un municipi acostumat a la privatització dels serveis bàsics i acostumat a les grans inversions sobredimensionades pel municipi que som i que les nostres propostes polítiques sembla que de moment són marginals, almenys institucionalment. Però no per això deixarem de lluitar. I tot i això ho hem fet i ho seguirem fent sense percebre cap tipus de remuneració personal, donant totes les prestacions que rebem per assistències a plens i comissions a l'Assemblea Local de la CUP, a projectes socials i populars transformadors del municipi o a cobrir dins de les nostres possibilitats l'emergència social que estem patint. Jo marxo, però continuarem treballant en les mateixes línies en què ho hem fet fins ara, enfilar el futur postnuclear del municipi amb la més que segura reducció dels ingressos municipals, promoure paral·lelament l'ús d'energies alternatives per tal d'aturar el canvi climàtic, treballar en la remunicipalització dels serveis més bàsics que han estat posats en mans de companyies privades o semiprivades, la sanitat, l'aigua, els serveis funeraris, la gestió de les escombraries o la cura de la gent gran, que haurien de ser serveis 100% públics amb els quals no es fes cap mena de negoci. Per finalitzar, vull donar les gràcies a la feina feta i al tracte amb el personal de l'Ajuntament. També a totes les companyes de l'Assemblea Local de la CUP i a la meva família. Abans de marxar, demano disculpes si en algun moment alguna de les persones s'ha pogut sentir ofesa, sempre he intentat no faltar respecte a ningú. La CUP seguim i de ben segur que ens veiem als carrers. Molt bé, doncs, hasta la propera. Sara, molt bé. Bé, passem a l'activitat de control, val? I precs i preguntes. Vale? Precs i preguntes, n'hi ha uns que han estat formulats per grup de Junts, si les vols anar plantejant. Com ho preferiu fer? Si les dic totes o una a una i contestem? Jo crec que una a una és més fàcil, vale. No? perquè queda més clar pregunta-resposta. D'acord. Vale? Bé, doncs la primera, perquè el nostre Ajuntament no s'ha sumat al pacte d'alliberament de les mercaderies de costa. Val, a veure, aquí dic que bàsicament que aquest pacte es va firmar l'any 2005, pel que he averiguat. En aquell moment el van firmar Tarragona, Altafulla, Torredembarra, el Vendrell, Roda de Berà i Creixell, i que ha estat enguany quan s'ha incorporat Reus, Cambrils i Vilaseca. Bàsicament no ens ha incorporat perquè la problemàtica, nosaltres no tenim aquesta problemàtica, nosaltres només tenim una línia de funcionament. La resta de municipis que acaba d'esmentar tenen dues línies, la convencional de fa 150 anys o més i la nova via nova, la de l'AVE. Per tant, d'alguna forma, no té sentit que el nostre municipi formi part d'una plataforma en la qual no hi ha estat mai i d'alguna forma no està afectada per la mateixa problemàtica, en la qual cosa aquesta és la resposta. Vale, perfecte. Esperem no penedim-nos d'això. L'altra, segona, són conscients que la localització de la font existent a la plaça de l'Església de Vandellòs ha provocat més d'un incident a vehicles? Bueno, sabem que hi ha hagut algun incident menor i si mirades aplicar alguna petita mesura per mirar de mantenir la mínima circulació, crec que és el que ha d'haver-hi en aquell entorn, la mínima circulació segura en aquest espai que, com sabeu, també està caracteritzat per un fort desnivell. Aleshores mirem de fer alguna petita actuació. Era això, perquè l'altre també ve per el desnivell que hi ha, no? Si doncs, també som conscients que el desnivell de la plaça de l'Església provoca inseguritat i incidents a veïns.
Ho arreglareu, sóc conscients? Bueno, se farà l'actuació que es pugui fer en la mesura que es pugui fer. D'acord, molt bé. Quan tenen previst, o què tenen previst, doncs, donar ús a la Clínica Rural de Vandellòs? No, te n'has saltat una, perdona. No? Ai, me l'he saltat? Perdona, és que tinc el guió, la tercera, la del tema del carrer de l'Església, entenc. No? Sí, bueno, que és el del desnivell. De l'Església sí que volia dir, perdona, això no, és que potser no t'he contestat de la manera. Allí el que es va fer, i clar, a vegades, com es diu vulgarment, quan resols una cosa generes una altra, bàsicament el que es va fer en aquell moment és atendre la petició que es va fer per part de molta gent de Vandellòs de que l'entrada de l'Església fos a peu pla. Vale? I clar, això, és veritat, les dues rampes laterals d'accés, sí que és veritat que hem observat que ens consta que també que algú ha ensopegat i caigut i tot plegat, vale? I per això també que s'ha reforçat de moment, a dia d'avui, com sabeu, hi ha un parell de tanques, però justament impedir que la gent ben sigui que es pugui quedar xerrant a la porta o el que sigui, i ben sigui que caigui. Vale? Per tant, això és el que hem fet immediatament per subsanar doncs, aquesta mancança o aquesta situació. Però veurem si cal canviar la proposta que vam acceptar inicialment o l'actual. Hem de valorar-ho tècnicament, també. Vale? Per arreglar doncs, aquestes... No, però, clar, però jo sí vull dir que recordo perfectament la petició de molta gent que volem entrar a l'Església a peu pla, clar, però sí, llavors sí. Clar, generes l'esglaó d'alguna forma, els 10 centímetres que hi ha, els generes després. Llavors aquí el problema que té és la visual, no? Visual que a vegades pot sortir i entre el cometes xerrant, pots ensopegar. Perquè doncs, bueno, la gent també és gran que hi va i... Doncs, som perfectament conscients. Val, llavors, quan tenen previst o donar ús a la Clínica Rural de Vandellòs per poder... i també val. Poder donar-nos la utilitat exacta que se li donarà. Val. Aquí tenim una situació que és que tenim uns usos més o menys prevists, que tota la pandèmia doncs, una mica ha trastocat, i estem esperant una mica que es torni una certa normalitat per part de totes les administracions i institucions, per veure una mica com ho fem, perquè tenim, com també te diré la pregunta que ve després, també tenim algunes altres peticions que volem mirar també d'encabir-les totes de la millor manera possible. Aleshores, sí que és veritat que teníem una previsió inicial, però la situació actual ha canviat una mica les circumstàncies i aleshores no farem el pas ferm, diguem-ne, fins que no ho tinguéssim tot ben tancat. Clar, però no em contestes, quins són els usos? Els usos ja els veurem, ja els veuràs, o bé els veureu. Per tant, encara no els teniu definits? Sí, tenim alguna definició, bàsicament funcions de caràcter administratius i alguna entitat, sí. Però no et puc dir noms i cognoms. Molt bé. Tornarem a insistir. Per suposat. Tant de bo quan ja el tinguis. Pensen canviar d'espai a l'associació d'afectats de fibromialgia d'aquí a l'Hospitalet? Les pensen canviar d'ubicació? En principi no. Però justament pel que t'acabo d'explicar. Esperem que acabi tota aquesta qüestió perquè han sorgit col·lectius nous diferents que també tenim peticions d'espais. Però sí que vull dir que en aquest moment aquesta entitat té un espai força ampli que utilitza magatzem a les aules annexes al pavelló. També té l'espai al Casal d'Avis i, com sabeu, doncs, els cedeixen diferents espais públics quan així ho sol·liciten. Sí, més que res perquè en aquest espai dels Casal d'Avis no tenen ni aigua i a vegades ho necessiten. I l'espai és molt justet. Com tots sabeu, ha hagut un procés de la pandèmia i tal, també veiem doncs, que t'he dit el magatzematge excessiu que hi ha doncs, a l'entrada a les escoles, a les aules del pavelló. Que hem de fer tots un procés de neteja, aclariment, etcètera. Llavors una altra és si s'ha plantejat l'equip de govern col·laborar amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya amb aquest programa, reallotgem.cat per poder captar habitatge per posar a disposició de persones en situació d'emergència social. En aquest programa concret no, perquè com sabeu el tema de la competència de l'habitatge no és nostre, és de la Generalitat, però el que sí hem entrat és en tota la informació del que sí hem fet, del que no, però del que sí. El que sí s'ha treballant bàsicament des de serveis socials és a treballar amb el Sareb doncs per l'adquisició d'un edifici per poder fer, d'un pis que per a poder tindre fer aquest tipus d'allotjament. Esperem doncs, tindre que els serveis jurídics ens donin l'okay, perquè estem en fase de desborrany, vale? I un cop tinguéssim això, per tant la nostra pretensió és que el proper ple ordinari que farem una modificació de crèdit, ja us l'avanço, una de les partides que anirà serà aquesta. Vale. O esperem que sigui aquesta. Vale, doncs ho celebrem, la veritat. Llavors, l'Ela sí, entenia endavant, i nosaltres després, en teníem després, un altre. Després teníem un prec més. Fem les escrites pròpiament dites, si us sembla, una a una. I... Sí. Laia. Jo tinc una pregunta. Sí. A veure, segons la Junta de Govern, que vam veure el passat 9 de maig, vam veure que hi havia hagut un incident al passeig marítim. Volíem saber en quin número, en quina situació exacta es va produir l'incident.
Es va produir a la zona del passeig marítim que hi ha en paral·lel al carrer Tamarits, perquè et situes. Va? El carrer Tamarits, el que va, diguem, de la plaça Coll de Balaguer fins a la plaça dels Pins, doncs paral·lelament a mig tram d'aquell del passeig marítim. Vale? Te puc passar les coordenades o les fotos. Bàsicament el que ja està arreglat, això, la línia verda ja està arreglat, bàsicament el que va succeir és que les palmeres que hi ha doncs, ja estan sostovant, però si tinc l'informe aquí de la tècnica d'obres i serveis, que si em permeteu llegir només un petit paràgraf, s'ha fet la visita de comprovació, els tècnics, i hi ha alguna espècie del paviment amb fissures, o fissures, no trencades, fissures, i una elevació respecte de la rasant de la vorera d'un centímetre. Això està arreglat. Si us plau. Sí, una més. Hem vist que ja s'han començat les obres de l'estufa de pèl·let a l'escola pública de Vandellòs, no? Pregunta és si s'ha consultat la seva ubicació a l'AMPA i al professorat de l'escola abans de començar les obres? Les obres que venen del 2019, o sigui, el projecte és del 2019, ho puc dir perquè no és un projecte d'abans d'ahir, és un projecte del 2019 que s'ha informat sempre al Departament d'Educació i també es va parlar a la direcció anterior, i a l'actualitat s'ha parlat a la direcció anterior. A l'AMPA sí que és veritat que des de fa algunes setmanes han vingut a tenir una reunió pendent i concretament amb mi, a tenir una pendent el dilluns vinent. A la tarda, vale? Però evidentment el projecte ha estat avalat pel Departament d'Educació, que és el que presta el servei. No, vale? Més que res, perquè clar, allí havien fet l'AMPA uns jocs a terra dibuixats i s'havien gastat uns diners, i allí s'ocupa, no sé, més o menys uns 30 metres quadrats. 30 metres quadrats a prop. No sé, més o menys, no? Sí. Llavors, doncs, bueno, més que res, doncs, per si s'havia consultat amb ells, perquè havien fet aquestes millores... En l'AMPA en concret no. Bueno, és que queda petitet allò. Sí, però bueno, sí que en serveis territorials d'educació, sí. No estic dient que estic en contra de l'estufa, No. A veure, el que sí vull dir és que et dic que és una obra que ve del 2019, que és antiga i que d'alguna forma el període de treball són de 22 setmanes, si no m'han enganyat, no és el que està a la previsió, i per tant doncs, el que sí volíem era començar amb una certa celeritat, agafem ara el mes de juny, i a més agraeixo també a l'empresa el tracte que està fent de fer treballs a les tardes, etcètera, vull dir que per tant una cosa ben portada, vale? Perquè l'objectiu evidentment és, tenint que hi ha el mes d'agost pel mig, doncs és arribar al setembre-octubre a l'obra, si no acabada, enllestida, i que quan vingui el novembre o el primer octubre, els primers freds, pugui ser utilitzable. Vale. Molt bé. Alguna cosa més, Junts? Sí, endavant. Laia, digues. A veure, un dels precs fa referència a la pregunta que vam formular sobre la zona exacta on es va produir l'incident. Només que res, perquè fa mesos enrere vam pregar que s'arreglés la cera del passeig marítim al costat del parc de l'Arenal, perquè hi havia també rajoles elevades, hi havia un foradet, bueno, ja ho vam comentar. Passats uns mesos ho vam haver de tornar a demanar perquè no s'havia arreglat, i ara, doncs, al veure allò de la Junta de Govern, per això, aquest és el motiu... Són trams diferents, són trams diferents. No, i ara hi vaig passar recentment i ja vaig veure que sí que estava arreglat. Preguem, doncs, és un ple, és un prec... No, evidentment és un problema que tenim, el passeig està molt transitat, evidentment, doncs hi ha molt tipus d'usuaris, no només vianants, sinó bicicletes, patinets, etc. I també el tràfic rodat petit, diguéssim, però també és veritat que té la vegetació, el tipus de vegetació també fa el seu moviment, i per tant, evidentment, a vegades lamentable que es coneixen fets d'aquest tipus, però també és veritat que afortunadament hi ha molta gent que col·labora amb la línia verda, vull dir que això també ho vull dir públicament perquè facilita la tasca. Bueno, nosaltres sí, ho vam sol·licitar abans que es donés d'alta la línia verda, i el prec era simplement això, fer la petició doncs, de que es tingués en compte i s'agilitzés el que demanem. I el segon prec, a veure, tenim constància que les activitats d'estiu enguany del patronat no cobreix l'horari de dinar, no que no donguin dinar, això ja ho sabem, però no cobreix l'horari de dinar, acaba a 2:15. Hi ha famílies, bueno, moltes famílies que estan una miqueta inquietades perquè no saben què fer amb les criatures. Llavors, preguem, a veure si es dona una solució o una opció B als pares i mares que no saben on deixar les criatures fins a les 3:30, a les 4, que és el servei que es donava temps enrere. Aquí, tot cas, simplement comentar que també ens trobem una situació una mica...
provisional i no podem garantir-ho a dia d'avui, perquè com sabeu, ja m'ho he explicat, doncs, potser, bueno, tu no vens a llastres, doncs sí que és d'alguna forma, està en licitació, però estàs al corrent, evidentment, està licitant-se i per tant d'alguna forma estem esperant que això es pugui adjudicar al servei, etcètera, etcètera. Si no fos així i hi hagués un nombre suficient, per dir una paraula, no? de crios, d'això, doncs oferiria la solució d'un càtering. Vale? Càtering o, si més no, que es portessi la carmanyola... La proposta inicial de llastre seria càtering. Sí, s'està valorant aquesta opció, des de ja s'estan fent les averiguacions, pressupostos i tot això, per tenir-lo com un plan B, si cal. Molt bé, però segur que els pares i mares ho agraeixen i ho agraïm. Correcte. Si nosaltres tenim dues preguntes que no m'he entrat al registre. Un minut, sí. Per tant, per escrit no hi ha més preguntes, doncs si algú vol formular algun altre tipus de pregunta, Lídia, sisplau. No hi ha més preguntes per escrit? No, no. Entenc? No. Bé, nosaltres tenim dues preguntes. Una és que des que es va aprovar el ROM hem pogut comprovar, com a més especial el senyor alcalde, doncs s'agafa molt el ROM per gestionar els pres, les preguntes, qui les ha de contestar, si hi ha debat o no. I ens agradaria saber per què a l'hora de convocar o portar a terme les sessions plenàries no complint també aquest ROM. Ara et contesto la segona pregunta. I la segona pregunta és, ja fa temps que el tram de la Nacional 340, una part del tram dins del nostre municipi, està cedida a l'Ajuntament. Volíem saber si hi ha algun projecte o algun pensament per enllaçar el camí de la Porrassa o la part de dalt de l'Hospitalet de l'Infant al tram de la part de baix o al tram del nucli. Molt bé, et contesto ràpidament, si em permets. A veure, el ROM el porto. L'article 11 parla de precs i preguntes i em sembla que si el llegim és bastant clar i el vam fer, jo crec que la majoria. De fet, hi ha un punt que no, potser el que no hem fet i per això també algú personalment podria posar un qualificatiu que no posaré, és que d'alguna forma no hem posat el número, no hem quantificat les preguntes, perquè em sembla que també és una forma de no encorsetar. D'acord? Però també es podria fer això. Però, evidentment, doncs, queda clar el que diu, d'alguna forma, que tothom pot formar precs i preguntes, com se contesten els per escrit, les que no estan presentades per escrit, qui les contesta, que no donaran lloc a debat, tot i que algunes vegades se'ns passa. Bueno, tot això ho vam retocar una mica entre tots, perquè, d'alguna forma, en tots els respectes, no hem inventat res. Però sí que és veritat que, d'alguna forma, moltes vegades incomplim. I nosaltres, en fi, jo, tot i que alguna vegada algú diu alguna cosa, jo crec que som bastant laxa en l'aplicació d'aquest apartat en concret. I quan al tema de la Nacional 340, evidentment, com tu saps, se va demanar en el seu moment a Carreteres de l'Estat la cessió des de l'inici de la traça o del tram des del barranc de Llastres, des del pont fins a l'altura del sòl urbà, perquè ens entenguem. Vale? I en principi allò es va intentar perquè si algun dia hi ha un desplegament urbanístic que bàsicament ha de fer l'Incasol, d'alguna forma doncs, ja poguéssim tindre un interlocutor menys, que no hagués d'haver-hi també doncs, un informe de Carreteres de l'Estat que m'has de fer unes sessions, que m'has de fer no sé què més, etcètera. Per tant, allò és de titularitat municipal i per tant doncs, estem a expenses que evidentment doncs, algun dia Incasol acabe tot aquest procés que evidentment enllaçar això o entroncar això, com tu dius, de la camí de la Porrassa i tot això no és barat tampoc. Però, per tant, en principi, qui ha de desenvolupar el sector és la propietat i la propietat és l'Incasol. De totes maneres, sí que és veritat que hi ha alguna gestió a prop de l'Incasol, però costa molt tot el que és la part residencial. Vull dir que, per tant, la part aquesta més comercial ja s'ha desenvolupat el que s'ha pogut, però la part residencial és complicat perquè segurament haurà d'haver-hi una nova reparcel·lació, la cosa no serà de mesos, serà d'anys, segur. Vale? Malauradament, també us ho dic així, clar. Quan estem, doncs, jo diria que en un 75-80 està l'obra d'inversió està feta. Vale? Però bueno. Vale. No sé si algú vol fer alguna pregunta més. Esquerra, entenc que sí. Val, jo tinc bastantes preguntes, que ja, com que no les he entrat per escrit, doncs veurem si em podeu contestar o no. I hi ha alguna hi ha barreja entre prec i pregunta? Ho puc fer-ho també? O... Val. Primer, començar pel tema dels abocaments, que m'has dit que ho digués després a posteriori. Sí, també ho he entès que sí que ho havia de fer així. Preguntar, quines actuacions o quin control se du a terme, per exemple, en el que són els abocaments clausurats, per exemple,
aquest del polígon, que està ple de bosses de brossa, i quines actuacions se fa des de l'Ajuntament? Vaig continuant? Sí. Val. Després, respecte al prec que vam realitzar al ple del 31 de març sobre la Societat Caçadora de l'Hospitalet de l'Infant, amb el tema de la no autorització de les batudes i altres necessitats que havien demanat mitjançant reiterades instàncies, fa potser dues o tres setmanes, no sé exactament, amb una junta de govern vam poder llegir tot un informe bastant exhaustiu que els hi heu contestat. Nosaltres vam parlar amb ells, ens han dit, a més que ho diguem, no?, que estan molt agraïts per aquesta resposta que han rebut, després de tant temps. També és decebedor per ells que un grup d'oposició ho hagi de portar aquí al ple perquè se'ls hi respongui, però, per altra banda, la resposta està aquí. Llavors, un cop llegit aquest informe, es desprèn que ells han entrat a registre totes les peticions en detall, una mica també pel que va dir l'alcalde aquell ple, que presenten instàncies molt genèriques i presenten 40.000 coses, doncs aquí queda bastant detallat que s'ha presentat en detall, no? I també va entrar a fer comparacions que la veritat és que són odioses, no? Llavors, respecte, vull fer algunes preguntes respecte a l'informe, que si podeu contesteu i si no, no. Per exemple, amb el punt 3, quan parleu del tancament de los passos de caça al Coll de Balaguer, com que la zona aquella està tancada per evitar, no?, que és el tema de les deixalles, on se podrà aparcar, no? O sigui, ells, on hauran ells d'aparcar, perquè clar, la zona d'estacionament està tancada amb aquells New Jerseys, no? Això és una cosa. Després, al punt 6è, també, quan parleu de senyalització a les zones de les batudes, que allí s'especifica que no pot aparèixer l'escut de l'Ajuntament, però tampoc s'inclou que hi ha de constar l'autorització del propi Ajuntament. A l'informe no s'inclou això, només diu que no cal que hi hagi l'escut. Però clar, si anem al... Si ens mirem l'annex 2 de la casa, no?, a la part esquerra hi fica autorització de l'Ajuntament, que és allò que li dicta aquell que feu, i a l'altra banda l'accés restringit. Potser això s'hauria de mirar. Després, al punt 8è, preguntar-li si em pot contestar el regidor, i si no, m'ho has de contestar tu com a alcalde, però bueno. En el punt 8è demaneu que els caçadors, si localitzen un pou abandonat, que ho comuniquin a l'Ajuntament, tot enviant les coordenades. Llavors, jo vull parlar específicament del pou, que el regidor Federic ho sap, aquell pou del camí del Canyotell, aquell pou tan profund, que els caçadors ja fa temps van enviar les coordenades al regidor, i per no comprometre el propietari, perquè és una persona gran, doncs se va parlar de què està pes i tot això, voldríem saber si s'ha cobert aquest pou, perquè aquest pou és un perill bastant important. Això és... Passo a un altre... Vale. Ara passo a Vanessa Park. Vanessa Park és entre un prec, bueno, una pregunta i precs. Si té l'Ajuntament previsió d'arranjar i adequar l'urbanització Vanessa Park, i si és així, en quin termini de temps ho té previst i com concretament? Volem dir que molts veïns i veïnes, jo no podem parlar per tots els veïns i veïnes de Vanessa Park, ni molt menys, però sí d'una part important dels veïns de Vanessa, que es senten deixats i impotents perquè també paguen els seus impostos. I així m'ho van dir un dia que hi vaig anar, perquè m'ho van reclamar que hi anés a veure com... per la resta de... Se senten una mica discriminats respecte a la resta de veïns del municipi. Llavors, ells, ja aquí hi ha un seguit de precs. Primer, la senyalització de la carretera, que ja sé que no és competència vostra, però sí que demanaríem que... Perdó, que porto aquí tants papers que m'he perdut. Disculpeu, que instéssiu al... Això és la T318, que és de la Generalitat. Llavors, l'Ajuntament... Nosaltres preguem que insteu a la Generalitat a que restitueixi la senyal d'accés o ho comuniqueu, insteu o ho comuniqueu, el que vosaltres cregueu oportú. Després, a nivell, al carrer Palmera, que vosaltres ja ho sabeu i el regidor Federic encara més, el carrer Palmera, que hi ha com un mirador, que hi ha, allí s'hi va posar una tanca provisional de... Digue-m'ho tu... una tanca, i clar, darrere de la tanca hi ha la cera, que està en un estat lamentable, i allí pot accedir qualsevol crio, allí s'hi poden fer mal.
¿vale? Això seria una altra cosa. Després, un altre tema també és el contenidor de poda. A l'urbanització només hi ha un contenidor de poda. I a més, amb l'estat que està tot brut per aquí baix, clar, ara és època de poda, amb un contenidor sol per tota l'urbanització, pensem que potser seria bo que en posessi un altre. Després, la depuradora. Ja veieu com està la depuradora de l'urbanització. És lamentable. Per això, els veïns com s'han de sentir? Després, també, com està l'arbrat. O sigui, aquí jo sé que feu molta bona feina a nivell de gestió i forestal, no dic que no, però penso que això potser s'hauria de mirar. Val? Crec que de... Ah, i una altra cosa, la zona on hi ha les casetes de Comaigua, allò està, que fa por també. Crec que no em deixo res de Vanessa. Val, continuo. Respecte a la llar d'infants d'Hospitalet, clar, a partir del 23 de juny s'inicia l'horari d'estiu de les 8 a les 13:45, com bé sap la regidora, fins al 31 d'agost. Llavors, clar, les famílies amb nens inscrits a la llar d'infants, i parlo per uns quants, pobres, que no disposen de pares aquí o de, bueno, de iaios, no? O per recursos econòmics, que doncs, no es pot pagar una cangur, clar, què fan, no? Si se'n fan càrrec, clar, fins que arriben els pares. El que demanem... Núria, perdó. Perdó. Si es podria allargar aquest... Si es podria allargar aquest horari i disposar de servei de menjador almenys entre les 3 i 3:45 de la tarda. Tenim entès que fa anys això va ser una cosa que es va treballar, no? Que em sembla que pujava uns 10.000 euros més, potser m'equivoco, Núria, això ja m'ho diràs tu. Sí, i doncs no sé si es podria reconsiderar aquesta opció a la llar d'infants, val? Lo de llastres ja ho tenia apuntat, però ja ho ha dit la regidora Laia. I després de Marriudoms, preguntar el tema de la piscina, que no sé, és com una cosa inacabable, no? Encara hi ha reparacions, no? Si podeu explicar alguna cosa. I després de Marriudoms també la senyalització de... O sigui, a la carretera s'ha fet l'arranjament, però l'altre dia va quedar un cotxe allí. Clar, allò, d'alguna manera, no sé, Fede, si s'hauria... Tu vas veure com va quedar el cotxe aquell, no? Penjant. Bueno, ja t'ensenyaré la foto. Una senyalitza... Allò està molt ben arreglat, però clar, a banda, tu et vas comprometre a senyalitzar o ficar una tanca o fer alguna cosa. Algo et vas... No ho he fet. Però vas dir algo, que faríeu algo a part de l'arranjament. No, vam mirar de ficar-hi uns ferros, sí. Però vam creure que seria pitjor. Doncs no sé què... No sé què s'hi pot fer. Algú haureu de parlar amb... No sé, algú s'haurà de fer, perquè l'altre dia un senyor gran... Val, després, ja com a última pregunta, un veí l'altre dia ens va passar una foto d'un... No sé si passa habitualment, jo, això, perquè no ho sé. D'un camió que estava aparcat aquí a la zona de bombers, que bueno, és una zona d'estacionament i poden estar, no?, els camions aquí aparcats. El que passa que portava una placa amb un número 60, bueno, la placa aquella, 60-2078, que és un producte tòxic i no inflamable. Jo no sé si la cuba anava buida, jo no ho sé això. Però per part, no sé si la policia local porta algun control respecte a això o alguna cosa. I crec que ja està. Gràcies. Molt bé. A veure, anem per parts i n'enllaço alguna, A veure, bàsicament tot el que seria el control d'això dels abocaments, etc., evidentment doncs, qui s'ha encarregat és la policia que aixeca les actes corresponents, i algunes n'hi ha, vale? Igual com això últim que acabes de comentar dels camions i tot això de l'aparcament, són ells qui són els responsables i els que fan el seguiment d'aquests això. Respecte de l'estudi, perdó, de l'informe tècnic, de la tècnica de la caçadora, doncs, evidentment doncs, és un informe que ha fet tècnic i per tant doncs, jo tots aquests punts me'ls anotaré i en tot cas ja us comentaré el pròxim dia, evidentment no tinc ni... No he fet jo l'informe, Vull dir que per tant no tinc cap inconvenient en fer-ho. Vale? En quant a lo de Vanessa, sí que hi ha algunes coses que efectivament són imputables a l'Ajuntament, vale? Però també n'hi ha d'altres que, com, evidentment, no. I evidentment el tema, per exemple, a mi, que és
només farà gran, us ho dic així de clar, és el tema de la depuració de les aigües. Per tant, i aquí no només tenim Vanessa, també tenim a Rodoms, també tenim a Esboquera. I evidentment l'ACA, evidentment tot això ho va posposant, i l'ACA tothom xula, però els veïns són els perjudicats i nosaltres indirectament. Vull dir que, per tant, jo crec que aquí, en definitiva, fent... Ja sé que no et puc preguntar, però... No. L'Ajuntament insteu a l'ACA? I tant. I el que fa el manteniment de les depuradores és com aigua. I passen la planificació, l'ACA diu les inversions anuals, etc. I el calendari el van posposant, perquè no tothom, llavors, entre cometes, jo crec que deuen agafar nuclis de població més grans, més petits, i aleshores van baixant perquè encara hi ha molts pobles a Catalunya que no tenen depuració, molts. I aleshores, doncs, ells van baixant i aquestes urbanitzacions van al final. A veure, d'altres coses que has dit de Vanessa, en tot cas, si em permets, ho revisarem i treballarem el tema de la carretera d'accés i, evidentment, doncs, ja em sembla que és una cosa que la Generalitat normalment en aquest tema... Carreteres, el Departament de Carreteres en concret està bastant atent en aquests aspectes, vull dir que per tant jo crec que és bastant receptiu, no és una cosa desaforada, no és una cosa fora de lloc, vull dir que per tant no tenim tan inconvenient. Els contenidors de poda tenim el contracte que tenim de contenidors de poda i evidentment els tenim repartits per diferents parts del municipi, no podem doblar tots els contenidors de poda. Què succeeix moltes vegades? I això ens passava abans quan els teníem a Riudoms o quan els teníem aquí a Corralets, que també hi ha molt de... molt de jardiner no professional, que doncs que realitza podes d'economia no de mercat i que fa abocaments incontrolats. Em sembla que ha sigut bastant escèptic. I que, per tant, doncs, això també ho hem de tindre en compte. I, evidentment, a la piscina de Marriudoms, efectivament, doncs, hi havia un tema de la platja, un tema del paviment, que aquest dia es va contrastar l'arquitecte municipal amb l'obra, perquè està en garantia, va vindre l'arquitecte que la va fer, etc. La van fer una visita, vull dir que, per tant, això està en marxa, el de la carretera t'ho ha comentat el company, i et dic que el tema, bàsicament, del seu de Caçadora, jo crec que, evidentment, l'informe ha tardat, però és un informe que és correcte i va puntejant punt a punt doncs el que toca. I em sembla que l'important aquí és que han de, els uns i els altres, que la part aquesta més delicada, doncs jo crec que treballant conjuntament les coses sortiran millor segur sempre. D'acord? Molt bé. Algú més, Sílvia? Jo simplement són dos precs. Bueno, són pel Fede. És referent al parc que tenim al costat, enfront del Candela, dels Crios. Hi ha una pota de fusta, dels columpis, que no sé si l'heu reparat ja o està pendent, bueno, que ho sàpigues. El manteniment, normalment es fa manteniment i té una empresa que és Happy Ludic, que és la que fa s'encarrega del camí. De totes maneres, t'agraïm la... Però van venint cada X temps, van venint per fer el manteniment. Bueno, gràcies. I la segona és referent... Ja, hem tingut un problema de mosquits a l'Hospitalet, es veu? Vale, molt bé. I diuen que venen de l'Ebre, per la formigació que hi ha a haver-hi, per la mosca negra i no sé què. No sé si és cert o no és cert, simplement és si... Bueno, si vols, ja s'ha fumigat, vull dir que... Sí, s'ha fumigat, no, això és el que jo volia que em diguessis. Els mosquits no volen tant. No ho sé. No tenen prou gasolina. El que sí que et puc dir és que la zona de la nostra competència... Això, la Riera, que és la diguéssim, quan s'acaba el riu Llastres, que hi ha uns aiguamolls, allò s'ha de fer una fumigació, però especial. Primer es fa contra les larves i després contra el mosquit, però ha de ser, és un producte molt especial que és totalment ecològic, que com és natural allà no es pot tirar segons quines coses. El que sí que et vull dir és que en aquest, que hagi vingut els mosquits tan aviat, també es calcula que hi ha hagut molta gent que al no pogués desplaçar, hi ha moltes piscines brutes, moltíssimes, que no s'ha tirat clor, que no s'hi ha fet res de tot això. Per tant, ha sigut una font de mosquits, però total. Per tant, sí que a nivell d'Ajuntament sí que podríem avisar la gent punt per punt, qui té piscines, qui no té, però és una mica feixuc, això. La gent ha sigut, jo crec que ha sigut una cosa puntual. Molt bé. Gràcies. Molt bé. Doncs escolteu, moltes gràcies a tots. Sara, hasta la propera. Ens anirem veient pels carrers. I d'acord, són les 8:10 aproximadament, doncs aixequem la sessió. Moltes gràcies a tots. Bona nit.